Bon dia, moltes gràcies als que sou aquí, que heu vingut, i també gràcies a les persones que puguin estar connectades, que no els veiem ni els sentim. Moltes gràcies al president de la secció filològica, que té ara mateix una reunió que comença ara mateix, i a la qual li prendrà 5 minutets per donar-vos la benvinguda. Com que ell té pressa, doncs li dono la paraula i després ja tornarem a la nostra sessió de treball. Moltes gràcies, Anna. Em sap molt de greu no poder assistir a totes les sessions d'avui, perquè realment m'interessa molt i molt. Primer m'interessa perquè aquesta és una activitat, la primera del curs de l'Acadèmia Oberta als Ensenyants. I d'ençà que es varen inaugurar les acadèmies obertes, tenim acadèmies obertes als ensenyants, a professionals dels mitjans de comunicació i després també a escriptors, traductors i editors, doncs trobam que són unes passeres cap a professionals de la llengua als quals ens interessa molt arribar tant per comunicar-los els nostres treballs i les innovacions normatives quan n'hi ha, com també tenir amb aquestes persones un diàleg perquè ens informin també de les dificultats i com veuen ells que hauríem de tractar la llengua. Per això, sempre la recomanació que us apunteu a l'acadèmia, en aquest cas, oberta als ensenyants, que és un tràmit molt fàcil, només que entreu a la pàgina web d'aquesta institució, de l'Institut d'Estudis Catalans, i hi cerqueu la secció filològica, hi trobareu l'Acadèmia Oberta als Ensenyants i de quina manera us hi podeu inscriure per rebre tota la informació i participar en els fòrums de debat. Per això, gràcies per haver vingut i naturalment que us anim a apuntar-vos-hi. I en segon lloc, també és un plaer ser aquí pel tema de què es tracta avui. Es tracta de norma i variació en el món de l'ensenyament. Aquesta qüestió no és fàcil. No és fàcil a l'acadèmia definir un estàndard, una norma, perquè som diversos. Totes les llengües són diverses, en totes les llengües hi ha variació, i en la nostra, que és la catalana, aquesta variació, a més de ser natural com a totes les altres llengües, té una variació, volia dir afegida, però gairebé m'ha vingut als llavis la paraula infligida. I tenim una variació infligida per mort de la fragmentació del territori en unitats administratives que tenen fins i tot prohibida la intercomunicació en la llengua pròpia, que és la catalana, tant al Principat de Catalunya, al País Valencià, a les Illes Balears, a la Franja, a la Catalunya del Nord, Andorra i a l'Alguer. D'entre aquests llocs hi ha interrelacions en català que són prohibides en la llengua pròpia de tots aquests territoris. És clar, això fa sovint que els docents se les hagin de veure per trobar textos que siguin assumibles tant pel que fa a l'eficàcia didàctica com pel que fa a la defensa d'un model de llengua recognoscible com a llengua catalana. Tenim, doncs, aquest afegitó a l'hora de tractar la llengua a l'ensenyament. Volem ser normals, però, desgraciadament, encara no ho som per raons d'aquestes a les quals s'assumen els problemes propis de qualsevol llengua. I, esclar, avui tenim no només les experiències
que es puguin comunicar i les propostes que es puguin comunicar sobre el català, també tenim una aportació que serà la de la professora Ana Luisa Costa sobre la didàctica de les llengües pluricèntriques i, en concret, el cas del portuguès. Sempre ens interessa el portuguès. Encara no fa tant que vàrem tenir aquí una magnífica conferència de la professora Margarita Correia sobre l'acord ortogràfic de 1990 i el desacord actual en molt d'aquests territoris. I doncs és un cas ben interessant per comparar. I a més, tindrem també la intervenció de la professora Carmen Rodríguez sobre variació i norma en l'ensenyament de la gramàtica, un tema molt tècnic que ens interessa molt. I després també tindrem el professor Miquel Àngel Pradilla i també membre numerari de la secció filològica sobre la variació lingüística en la norma i en l'ensenyament. Moltes gràcies, doncs, per la vostra assistència i moltes gràcies a Anna Bartra per la idea i per l'organització d'aquesta sessió. Gràcies a tots. Gràcies, professor Torres. I ja passem a la part, doncs, passem a la part de feina. La primera ponent, com ha dit el professor Dols, és Ana Luisa Costa. Ella és professora del Departament de Ciències de la Comunicació i del Llenguatge de l'Escola Superior d'Educació de l'Institut Politècnic de Setúbal, a Portugal. És doctora en lingüística i ja va fer una tesi sobre lingüística educacional, sobre l'adquisició i el desenvolupament de la sintaxi, de la gramàtica i de l'escriptura. És també coordinadora, suposo que em deixaré coses, però en fi, per no fer-ho massa llarg, és coordinadora del màster de formació de mestres i professors de portuguès, història i geografia de Portugal. És investigadora postdoctoral en el projecte Postscriptum, arxivo digital d'escriptura quotidiana en Portugal i Espanya en època moderna. Ha col·laborat també amb el Ministeri d'Educació amb un tema bastant, bé, des d'aquí ens sembla bastant difícil, problemàtic, que és terminologia lingüística per a l'ensenyança bàsica i secundària, per establir una terminologia comuna per a l'ensenyament de la llengua, i amb el Gabinet d'Avaluació Educativa de Portugal. És membre del grup de dialectologia i diacronia del Centre de Lingüística de la Universitat de Lisboa. També és part de l'equip directiu del grup EduLink. Participa habitualment en projectes de cooperació per a la formació del professorat, com el projecte Aprendizatge per a Todos a Angola i el programa de reforç de capacitats del sistema educatiu de Guinea-Bissau, on hi va regularment a formar els professors de la zona. Doncs li donem la paraula i quan vulgui, doncs... Per a mi és un gran plaer i un honor estar aquí avui en l'Institut d'Estudis Catalans, además para hablar de un tema como la variación intralingüística, las cuestiones de la norma o las normas y la formación del profesorado y compartir con vosotros todas estas cuestiones en contextos distintos. Y por eso, muchas gracias, profesora Ana Bartra. Gracias por haberme invitado y saludo a mis compañeros, a la profesora Carmen Rodríguez y al profesor Miquel Ángel Pradilla y a todos los compañeros y compañeras que están en presencia aquí, en particular los compañeros de primaria y de secundaria que están compartiendo esta tarde con nosotros, también a todos los que están a distancia. Y bueno, enseguida, durante el debate, me podéis hacer preguntas en catalán, despacio, y si no entiendo, os pregunto, pero tengo que
que decir que voy a utilizar una variedad de las lenguas que resulta de lenguas en contacto, que es esto del portuñol, y con esto empezamos con el tema un poco ya en tono de broma, ¿no? Bueno, de hecho, el tema de la variación intralingüística lo voy a tratar a compartir mi perspectiva, no empiezo tanto desde un punto de vista de mi experiencia teórica como investigadora en didáctica de la lengua, sino a partir de mi experiencia como profesora de secundaria, de cuando era profesora de secundaria, y desde siempre hemos tenido en clase, desde en Portugal, desde siempre me acuerdo de tener estudiantes hablantes de otra lengua, estudiantes de China, ucranianos, rumenos, y con lenguas tan distintas no era posible silenciar la diversidad. Y desde siempre la escuela, de alguna forma, ha encontrado maneras de apoyar la enseñanza del portugués como lengua no materna. Pero en contraste, también desde siempre, desde los años 60, en los 80, y ahora cada vez con un número cada vez más significativo, tenemos distintas variedades intralingüísticas, variedades del portugués, hablantes jóvenes y niños y niñas hablantes del portugués de Brasil, de una de las variedades del portugués de África. Y en contraste con lo que pasa con la diversidad lingüística y con las distintas lenguas en clase, lo que se espera de estos estudiantes un poco es que de una forma tácita lleguen al éxito académico en otra variedad, que es la que domina la comunicación escolar, la variedad del portugués europeo y aún más la norma de esa variedad del portugués europeo. O sea, de alguna forma, con nuestro afán muy positivo de enseñar a escribir bien y a hablar bien, la presencia de las variedades intralingüísticas ha sido silente y silenciada por la didáctica, por la forma de enseñar. Y este tema, esta cuestión, esto que estoy planteando de esta forma un poco para pensar, para desafiar qué pasará en las clases de catalán, se puede extender a otros tipos de variación, porque ahora estoy hablando de una variación geográfica, pero incluso en la misma variedad geográfica, dentro del portugués europeo, hay variación diafásica y diastrática. Y os cuento un episodio que me ha pasado cuando, después del 2007, después de estar en la Universidad de Lisboa 7 años enseñando didáctica para futuros profesores de secundaria, bueno, ha cambiado el ministro y el ministerio, y yo he vuelto a mi escuela secundaria en el barrio, y nada más que en la primera clase, María, una chica de secundaria, me ha dicho un poco en tono de desafío: profesora, profesora, tú hablas muy fino. Nosotros somos de aquí, somos del Viso. Viso es el nombre del barrio. Somos visigodos, que además es una invención, no son visigodos. Bueno, lo que esta chica me estaba enseñando era que era consciente de que su habla y mi habla no eran iguales. Estaba, a partir de esta capacidad muy precoz de nuestros estudiantes de pensar de forma espontánea sobre la lengua, me estaba enseñando que tenía conciencia de la variación lingüística, en este caso de una variación, bueno, social, porque era una chica ahí de Setúbal portuguesa, ¿no? Y
En los últimos años, creo que en la didáctica de la lengua en Portugal y también en otros países, y estamos compartiendo esto entre distintos compañeros, este interés, la cuestión de la variación lingüística y de la variación intralingüística en particular, no es un tema más a añadir a los programas de formación del profesorado, que ya tienen bastante, es el tema central de la didáctica de la lengua. ¿Por qué? Porque sea cual sea nuestro planteamiento teórico o metodológico en didáctica, o sea, seamos más socioculturales o más formales y generativistas, sea como sea, nuestro punto de partida para el trabajo de enseñanza de la lengua es la gramática que nos llega a la clase en la cabeza de los niños y de las niñas. Esa gramática que es su capacidad para hablar su idioma y para pensar sobre su idioma. Y sea cual sea nuestro planteamiento, y tenemos distintos, la verdad es que esta capacidad espontánea y natural para pensar sobre el lenguaje, que es bastante precoz, es nuestra piedra angular, ¿no? Y como podéis mirar ahí en esa imagen, que es un primer intento ortográfico de un chico de segundo año de primaria en Portugal, de Portugal, intentando escribir la palabra científico, que en portugués se dice cientista, y en los dialectos meridionales y en la norma, lo que estoy utilizando, lo digo cientista, y hacemos la sh, como en catalán, se palataliza la S, y el chico enseña que es un buen lingüista y está haciendo transcripción fonética de una forma muy, muy bien, con éxito, y representa con cera H este sonido. Y hay un trabajo de una compañera, Celeste Rodríguez, que enseña que los errores, lo que son errores entre comillas, los intentos ortográficos, señalan marcas distintas de variación fonológica. Bueno, si hay esta capacidad de alguna forma empezar a pensar sobre la lengua que conocemos ya desde la psicogénesis de la escritura en la escuela, en contraste el programa sobre el tema de la variación y de los procesos fonológicos solo se enseña, al menos en el caso portugués, de forma tradicional a partir de una visión diacrónica. Nuestros estudiantes de secundaria aprenden los procesos fonológicos como si fuera algo exterior a su habla, aprenden mejor lo que pasa del latín al portugués actual, que lo que pasa cada vez que hablan y bueno, y la lengua funciona de forma normal. Bueno, y lo que voy a defender es que, al contrario, será el tema y un trabajo intencional y específico sobre variación diatópica que nos puede traer un poco con trabajo de gramática por contrastes, por ejemplo, que puede traer al aula la voz diversa de nuestros alumnos cuando tenemos en clase hablantes de distintos dialectos y de distintas, en el caso del portugués, de distintas lenguas, variedades lingüísticas del portugués. Y también será a partir de la variación diastrática, ¿no? De la variación social, que podemos hacer un trabajo de construcción de conocimiento sobre la norma, que es a lo mejor la variedad no dominada que tenemos que enseñar por la mayoría de nuestros alumnos. ¿Y para qué sirve una clase de lengua sino para profundizar el ámbito de la variación diafásica o la capacidad que cada hablante puede tener o debe tener de adaptar
distintos registros a distintos contextos. Esta es la función de una clase de lengua, ¿no? Ampliar el repertorio de registros y la capacidad de adaptar. O sea, como estaba defendiendo antes, la variación intralingüística y los distintos tipos de variación están en el core currículum de la clase de lengua. Y bueno, y lo que estoy aquí, la forma de pensar en la norma, y será muy interesante enseguida contrastar lo que mis compañeros van a defender y a compartir, es pensar en la norma como, bueno, Richard Hudson también lo hace así para el inglés y otros autores, como una variedad más, la que incluye registros más formales, registros del dominio teórico, lenguaje específico, técnico y el discurso académico. O sea, en este afán e interés de defender la identidad lingüística de cada uno y por eso proteger la variación intralingüística y dar voz en el aula, y esto teóricamente parece muy fácil y suena muy bien, ya lo sé. La verdad es que la norma es otra variedad más y la escuela pide, y es función de la escuela, permitir que todos tengan acceso por igual a esta variedad que incluye el discurso académico que permite llegar al éxito académico y al éxito profesional y al éxito personal. Muy bien, y todo esto, como os digo, suena bien y políticamente correcto, pero después llegamos al momento, como ya antes el profesor Nicolau Dolz se estaba refiriendo a la cuestión de una norma o normas del catalán, llegamos al momento en que pensamos ¿y qué hacer cuando tenemos lo que se ha llamado o algunos llaman una lengua pluricéntrica? Como dice Margarita Correa, la misma compañera lingüista, somos amigas, ha sido una coincidencia feliz. Como la define, es un idioma con distintas variedades norma. ¿Cómo se hace si un mismo profesor de lengua ya tiene que saber tanto de literatura, de pedagogía, de didáctica y no domina de forma intuitiva y natural como domina para su idioma materno, su L1? Las normas de los otros idiomas, de las otras variedades lingüísticas del portugués. ¿Cómo se puede hacer esto? Bueno, la verdad es que también, y esto con... Yo comparto un poco estas ideas, muchos compañeros de la sociolingüística contestan esta idea de lengua pluricéntrica, porque de alguna forma... Llamamos o designamos lengua pluricéntrica una lengua que tiene un pasado, una historia colonial, por una parte, están bastante asociados a este tipo de relación política e histórica con distintos territorios, y por otra parte es una forma de plantear una vez más la cuestión de la lengua dominante o de la variedad dominante, dejando en el margen, en la periferia, las distintas variedades, porque es otra forma de poner en el centro las variedades norma. Pero a lo mejor es un concepto útil para hablar y como muy, muy bien, y estoy bastante de acuerdo con esto, Nicolau Dolz ha referido a lo mejor lo que pasa es que todas las lenguas son pluricéntricas, ¿no? Y todas las lenguas tienen variación y para todas se plantea esta cuestión de cómo enseñar la norma, cómo se relaciona la norma con la enseñanza y distintas variedades. Bueno, ¿por qué el caso del portugués y por qué estamos aquí? ¿Os puede interesar lo que voy a compartir? Bueno, si alguna vez como profesores y profesoras de lengua
os habéis planteado, bueno, tengo aquí una clase con, no sé, 25, 30 alunos y alumnas. ¿Cuántos dialectos están ahí silenciados en mi clase? ¿Cuántas variedades intralingüísticas hay en esta clase? ¿Hay normas en competición en mi clase? ¿Qué hago con estas normas? ¿Qué hago cuando la variación entra en la escritura o en las presentaciones orales en mi clase? Bueno, si esto es un problema que compartimos, vale la pena y los objetivos que tengo, el primero es contrastar nuestras experiencias y hablar un poco de soluciones y problemas comunes. Y he puesto en primer lugar las soluciones, compartir soluciones en distintos territorios. Pero bien, también puede pasar que en vuestras clases de lengua, de catalán en Cataluña, encuentren estudiantes de origen o portugueses que están aquí al lado, o brasileños que tienen una diáspora muy amplia, o bien personas de algún país de lengua oficial africana, de lengua oficial portuguesa. Y por casualidad, yo tuve la fortuna de me encontrar con Alejandro Baldé, muy joven, nacido en Barcelona, en mi última estancia ahí en Bissau, en el aeropuerto de Bissau. Me ha dejado sacar una selfie y todo, es muy, muy simpático además. Y yo he pensado, cuando estaba ahí, no sabía que iba a venir aquí, pero he pensado, bueno, estas personas que son un talento, aquí en este caso un talento del fútbol, también tienen toda una riqueza, una potencialidad lingüística, porque es hijo de madre de la República Dominicana, su padre es de Guinea, en Guinea se hablan más de 23 lenguas bantú, el criollo y el portugués como lengua oficial. Toda la riqueza lingüística y cultural que nos llega a clase y tenemos, esta es la fortuna de nuestra profesión como profesores, es cruzarnos con personas así, ¿no? ¿Y cómo hacer para desarrollar su potencial lingüístico? Bueno, comparto siete, nada más que siete hechos, siete aspectos del portugués como lengua pluricéntrica y el portugués en el mundo para explicar un poco el problema que nos llega a la clase. Es que es una lengua seguramente hablada en este momento, porque estos son datos ya con un par de años, hablada por más de 260 millones de personas en el mundo, casi al 3,8% de la población de la Tierra. Es, según bueno, distintas fuentes dicen que es o la cuarta o la quinta lengua materna más hablada después del chino mandarín, del inglés y del español y un poco en competición con el hindi. Será la lengua, la quinta lengua más hablada en Internet, pero la variedad que yo hablo, el portugués europeo, hablado en el territorio portugués y en la diáspora en Europa, es una lengua minoritaria, nada más que 10 millones y medio. Esto es el portugués europeo, una minoría. Y es el portugués de Brasil la variedad que pone el portugués en, bueno, como quinta lengua más hablada en el planeta. Más de 2 millones y medio, más de 200 millones hablan el portugués de Brasil. Y además es en esta variedad, también conocida como el portugués de Internet, que hay más publicaciones científicas. Y el portal científico Cielo es brasileño. O sea, no es el portugués europeo la lengua que puede ser
vista o entendida como la norma del portugués. No hay una norma. Lo que pasa es que en esta historia de la lengua en el mundo tenemos dos normas bien estabilizadas, el portugués europeo por razones históricas y el portugués de Brasil, que es una lengua del punto de vista científico y editorial muy estudiada, con muchos trabajos en lingüística bastante conocida. Y después tenemos seis variedades nacionales más que por razones nada más que históricas y económicas, no han podido aún pensar y estabilizar el conocimiento lingüístico necesario que está detrás de la existencia de una norma que hace falta como herramienta de identidad y herramienta para la enseñanza. La norma es una herramienta que facilita la enseñanza. Bueno, y en contraste con estos números, lo que tenemos después es aquí alguna contradicción entre lo que pasa y claro, este año ha sido publicado el Atlas de los alumnos con origen migrante en las escuelas portuguesas, y esto ya son datos del 2023, con un estudio hasta el 2020, y lo que nos enseña es que tenemos casi un 20% de estudiantes migrantes en nuestras escuelas. Es que hasta ahora sabíamos que el problema existía, pero ahora tenemos datos concretos. Y el 30% de estos estudiantes son hablantes del portugués de Brasil, seguido de hablantes del portugués de Angola y, bueno, de las otras variedades del portugués en África. ¿Y qué pasa? La contradicción es que, y esto ha salido y es una polémica bastante ahora conocida porque ha salido en los periódicos, en este periódico brasileño, la Folha de São Paulo, han denunciado que los estudiantes hablantes del portugués de Brasil o de una variedad del portugués en África, en secundaria y también en universidad, en una situación de presentación oral, tienen menor nota, tienen una nota, una clasificación inferior por su variedad, por la variedad que hablan en la escuela, porque no están hablando el portugués europeo. Y después, algunas noticias enseñan que hay alguna ignorancia lingüística, y yo sé que este es un tema bastante fuerte y con matices distintos en nuestras culturas lingüísticas. Por ejemplo, aquí lo que ha pasado es que muchos niños y niñas durante la pandemia han estado expuestos muchas horas al TikTok y a influencers brasileños, y ahora salen y dominan un léxico brasileño. Eso pasa. Pero también han estado expuestos a influencers ingleses, y si los niños hablan inglés, los padres quedan muy contentos. Si salen hablando brasileño, ya es un problema, ya es un tema, ya sale ahí el lobo mau, está mal visto, ¿no? Es una amenaza al desarrollo lingüístico. Bueno, yo lo que veo es la amenaza que es tener niños tanto tiempo expuestos a la comunicación aislada y digital que adquieren de forma natural otra variedad, no otro idioma. Pero, ¿y qué pasa con los profesores? Nosotros, ¿cómo estamos mirando todas estas cuestiones? Bueno, nuestra Asociación de Profesores de Portugués también mira con preocupación el tema del prejuicio lingüístico. Por ejemplo, en los exámenes nacionales, porque hay los exámenes son anónimos, no, el clasificador no sabe quién es o de dónde es el estudiante,
puede, hay prejuicio porque se señalan errores de sintaxis, de estructura de la frase, porque no se sabe si el estudiante es brasileño o portugués. Y hay diferencias que salen entre las normas y esto es un problema que está por resolver. O sea, en concreto, solo por profundizar un poco lo que marca las diferencias entre las variedades del portugués, y esto es muy, muy superficial, solo para mirar que, como en cualquier lengua, son rasgos de la fonología, rasgos lexicales y rasgos de la estructura de las frases, ¿no? Y, por ejemplo, para decir buen día en portugués, hablo catalán, digo buen día y es igual, casi igual, ¿no? Nos suena bastante, es bastante semejante. Pero ya en las variedades del portugués de Brasil hay una fricada, buen día. Y la forma de decir autobús es distinta entre nuestras variedades. Y ya como, y creo que en los dialectos de una lengua es igual, ¿no? Tenemos diferencias fonológicas, lexicales y después también en la sintaxis y en particular con esto que son los pronombres átonos, los clíticos, que siempre son un problema incluso en la variación diastrática y diafásica, ¿no? Y el portugués europeo es una lengua enclítica, el pronombre en una frase simple, el pronombre va después del verbo. Ya en el portugués de Brasil y en la mayoría de las variedades africanas se puede tener el pronombre antes del verbo, como en catalán y en español se tiene, ¿no? De hecho, son variedades proclíticas. Y estas marcas en una situación de examen, cuando estamos clasificando y es anónimo, podemos estar señalando como un error y un descuento en la clasificación a una persona, a un alumno que está utilizando la lengua que ha adquirido y que es la norma de su variedad. Y este es uno de los problemas por resolver en la enseñanza. Y bueno, aún así yo no tengo la solución mágica para la didáctica de las lenguas pluricéntricas, pero poco a poco, de alguna forma, creo que hay maneras de dar voz a la variación y entender que cuidar la variación lingüística de una lengua es también cuidar nuestra identidad lingüística, hacer la lengua más fuerte como lengua dentro del panorama de las lenguas en una región o en el mundo. Y la forma de pensar en la didáctica para mí siempre es a partir del aula y con compañeras de distintas universidades en Portugal, con Sonia Valente Rodrigues, Adriana Cardoso, Isabel Sebastião y Joana Batalha, nos hemos puesto a escuchar nuestros compañeros de secundaria y también estudiantes de prácticas en formación profesional para saber un poco más sobre sus concepciones sobre este tema. Y voy a presentar algunos ejemplos porque algunos ejemplos son buenas ideas para compartir y para encontrar soluciones y también ejemplos un poco ya más teóricos de estudios de didáctica. Y aquí una estudiante en este primer ejemplo de un focus group con una estudiante que está en práctica profesional, se ilustra la idea general que todos los profesores, en principio, de su actividad profesional y ya profesores con muchos años de enseñanza, están abiertos a incluir la variación intralingüística en el aula. Sienten que, de hecho, es un tema importante y hay que
pensar en ello, pero y nada más porque, como se presenta en el primer ejemplo, hay una parte emocional de inclusión de los estudiantes que están ahí a veces en una cultura distinta, han llegado a Portugal y oír y enseñar que no hay una variedad más importante que otra o más compleja que otra, que es una idea compartida por algunos estudiantes, es una forma de sensibilidad pedagógica importante para enseñar portugués. Pero, como es normal, la escuela está pidiendo a los profesores de lengua, la escuela democrática, que, por una parte, permitan a todos llegar a la norma, al dominio correcto del portugués para el éxito académico y profesional, y por otra parte les está pidiendo que integren la variación. Pero no tenemos aún la solución. Y es muy legítimo que nuestros compañeros, yo misma comparto esta duda, tengan dificultades y las expresan, y como dice este compañero, pero vamos a permitir que todo sea posible dentro de la aula. Tengo algunas dudas, sinceramente. Sí. ¿Cómo lo podemos hacer? Bueno, esto es mi forma de plantear las cuestiones en la didáctica. Además de partir de la aula, yo creo que la llave está en encontrar acciones sencillas, muy intuitivas y a veces casi sin gran complejidad en términos de materiales o audiovisual o nada. Es muchas veces con la calidad del discurso, de la interacción profesor-alumno en el aula, de una forma consciente e intencional. Tampoco es, bueno, llegamos ahí y pensamos cómo resolver el problema en el momento, no, pero de una forma intencional hay acciones sencillas como el profesor tomar la iniciativa de preguntar a los estudiantes de distintas variedades cuando está presentando algo. Oye, ¿cómo es? ¿No es así en portugués de Brasil? ¿No? ¿Cómo es? ¿Puedes explicarles a tus compañeros? Porque yo tampoco sé, ¿no? Y este es un ejemplo de una observación de clase de una estudiante de prácticas. Pero otra forma de trabajar esto es a partir de la literatura, y esto es sin estropear el placer de leer libremente, que este sería otro tema para otro seminario, cómo utilizar la literatura sin hacer lo que hacíamos hace 20 años, ¿no? Clasificando ahí todos los verbos o todos los nombres en textos literarios. No, sin que eso pase, es interesante que la educación literaria es un puente a conocer la alteridad, ¿no? A conocer otros mundos, los mundos de otras personas y también otras variedades lingüísticas. Y una vez más, desde siempre tuvimos en el currículum portugués literatura de expresión portuguesa, en portugués de Brasil, en autores africanos, pero nuestros alumnos leen y estudian literatura en distintas variedades del portugués, pero si ellos mismos escriben en su variedad, no tienen éxito. O sea, hay esta contradicción y esta es una forma de, bueno, hacer una acción orientada a entender las distintas variedades. Y creo que en una lengua como el catalán, también, claro, los autores utilizan esta forma de conciencia lingüística para construir su narrativa con rasgos dialectales, con rasgos de variación, incluso para construir distintos personajes. En este caso, en un laboratorio gramatical, que es una propuesta de Inés Duarte del 92 y que ha sido adaptada a la enseñanza primaria
en el 2008. Es un trabajo de enseñanza de la gramática como un método científico a partir de la observación de datos, generalizaciones en un método deductivo. Y lo que aquí estamos haciendo, proponiendo, es una observación de la posición de los pronombres en el habla de un personaje, el gato tigrado de Jorge Amado, que habla portugués de Brasil, claro. Y la otra pregunta es, ¿cómo digo yo? Y si el estudiante es un hablante del portugués europeo, va a encontrar otra posición para los clíticos sin tener que clasificar o aún hablar antes de estudiar los pronombres. Si es un hablante de otra variedad, habla como el personaje y después, si llegamos a la sistematización y al conocimiento, con clasificación y metalenguaje. Bueno, otro ejemplo de una práctica a partir de la literatura es esta observación de una profesora que estaba en una clase en la que estaban estudiando a Machado de Assis, un autor del siglo XIX. Hay que leer, no sé si está traducido al catalán. Es un poco como el Leopoldo Alas, un poco. El estilo es difícil para un estudiante de secundaria estudiar esta narrativa. Y lo que la profesora propuso a un chico brasileño que estaba ahí, como dice la estudiante de prácticas, un poco desinteresado y con una actitud poco receptiva. Y la profesora le propuso que explicar el vocabulario y que pudiera leer en su variedad. Y incluso sus compañeros se han interesado por este tema y ha sido una clase diferente a partir de una acción muy, muy bueno, normal y sin rasgos y sin gran material didáctico especial. Ya Catarina Rosa en una propuesta en su tesis de máster, que es una tesis sobre la enseñanza del portugués como lengua pluricéntrica en la clase de lengua materna y lengua no materna, o sea, es sobre el portugués y también tiene trabajos para la enseñanza del inglés como lengua extranjera. Catarina Rosa es una sugerencia de la didáctica mía. Y Catarina tenía una clase de secundaria y tenía que enseñarles la lírica galaico-portuguesa, nada más lejano a la realidad de nuestros estudiantes del siglo XXI que una cantiga de amigo o una cantiga de amor. Y la profesora ha propuesto que compararan esta cantiga con la música de Tom Jobim, Triste. Y han encontrado similitudes y diferencias y compartido en un Jamboard. Y todo está muy bien, ha ido todo muy bien, pero al final los chicos le han dicho, pero profesora, esa música brasileña es para gente mayor. Claro, era música de los años 70, a nosotros nos encanta, pero a los chicos no les ha gustado la música. Y Catarina no ha desistido y ha propuesto un Padlet pidiendo que encontraran a partir de las músicas que oyen un ejemplo con semejanzas con cantigas de amor, cantigas de amigo y cantigas de escarnio y maldecir. Y lo que es curioso es que después en los comentarios se ve que los alumnos ya utilizan expresiones como esta música es de la variedad del portugués de Brasil, enseñando una conciencia y capacidad de reflexionar sobre la conciencia. Y han escogido una música de hip hop como ejemplo de cantiga de maldecir. Yo tendría que, bueno, censurar esto en la clase porque está muy mal, pero de hecho es tan agresiva como sería socialmente algunas cantigas de escarnio y maldecir. Y la función se ha cumplido. Bueno, para terminar,
Lo que un poco inspirada en un autor moçambicano, Mia Couto, que utiliza las propiedades morfológicas del portugués para crear nuevas palabras. Yo he inventado una palabra nueva, el bocímetro, como un intento de aquí crear una herramienta para medir la voz de la variación en el aula. Y lo que os propongo es que después, al final, podamos pensar en cuestiones como la comunicación en el aula se hace en un registro normativo, se tiene que hacer, hay solo un registro normativo en el aula, ¿cómo es? Los rasgos de variación se corrigen, ya está, en las presentaciones orales y en la escritura. Hoy o encontramos otras formas de, además de la corrección prescriptiva, pensar en, bueno, en qué genera estos errores, estas marcas. La literatura suscita reflexión sobre la variación histórica, dialectal o social, o todas. La expresión oral y escrita de los alumnos y las alumnas motiva comparaciones con la norma. Hacemos esto que es un poco construir gramáticas comparadas. Todos y todas somos conscientes de las lenguas y dialectos que están ahí en clase, en la cabeza de nuestros estudiantes. La variación es objeto de reflexión en tareas de aprendizaje de la gramática, por ejemplo. Y bueno, quedo por aquí. Dentro de algunos minutos podremos, después de las dos presentaciones, volvemos al debate, ¿no? Muchas gracias por vuestra atención. Bé, el Miquel Àngel Pradilla és catedràtic de Sociolingüística de la Universitat Rovira i Virgili, és membre numerari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, és especialista en sociolingüística, va ser president, si dic alguna cosa que m'equivoco, em corregeixes, president de la Societat Catalana de Sociolingüística. Ha participat en diversos projectes de recerca finançats sobre la interacció de les llengües a Espanya, però té una dedicació, doncs, com molts de vosaltres ja sabeu, molt, molt àmplia. Jo he notat aquí alguns punts, però segurament me'n deixaré molts. La sociolingüística de la variació, i és això del que ens parlarà avui. La identificació dels parlants amb els models de llengua, el paper del contacte en la variació lingüística, els processos d'estandardització, la planificació de corpus. Bé, entre altres activitats, diguem-ne, acadèmiques, ha estat, o és encara, o ha estat coordinador de la coordinadora, és una cosa una mica recursiva, coordinador de la coordinadora de departaments de filologia catalana de les universitats del país i fa poc ha editat un volum que, bé, perquè encara és recent, però aviat serà un volum de referència, Catalans Sociolinguístics, State of the Art and Future Challenges. Sí, doncs quan vulguis. Bé, molt bona tarda, molt bona vesprada, molt bon capvespre fins i tot a tothom. És un honor, no cal dir-ho, i un goig poder participar en aquesta activitat de variació lingüística, norma i ensenyament que organitza l'Acadèmia d'Ensenyants, no? Moltes gràcies, Anna, per haver confiat en mi per parlar d'un tema que m'ocupa, el meu perfil és evident, és un tema del qual he dedicat una certa atenció dins de la meva activitat acadèmica i fins i tot aquí mateix a l'Institut d'Estudis Catalans en l'àmbit de la gestió de la norma també m'interessa molt, no? I sobretot em preocupa, és un tema que em preocupa com a usuari de la llengua perquè entenc que encertar-la en el model de varietat que oferim
o en els models de varietat que oferim a l'alumnat a l'aula és molt important per aconseguir-ne, per aconseguir l'adhesió de l'alumnat, no? I bé, això em fa, diguem-ne, estar molt a gust aquí, sentir-me especialment còmode. Bé, jo faré una xerrada molt diferent, no?, de la que ens acaba de presentar la professora Costa, perquè jo, en definitiva, el que hauré de situar-me és justament en l'estandardització de les llengües minoritzades. No? El portuguès és una llengua hegemònica, fins i tot jo diria que el seu context de multilingüisme ha incrementat, òbviament, amb la globalització i la mobilitat de la gent, però no és comparable, diguem-ho així, al que nosaltres històricament hem viscut i que actualment tenim, no? Per tant, d'una banda, per tant, jo em referiré a les llengües minoritzades i ho faré des del punt de vista una mica doctrinari. És a dir, intentaré fer una reflexió, proposar-vos una reflexió en la qual us poso els deures a vosaltres d'adaptar-la una mica a allò que considereu que encaixa amb la llengua catalana. Després en podem parlar, si voleu. Però jo també aterraré, diguem-ne, la meva digressió, orientant una mica la mirada sobre el català, òbviament. Però, ja us dic, serà una intervenció més de caràcter teòric. M'estalviaré les qüestions de la didàctica, perquè és un espai en què m'hi sento molt poc còmode, no en tinc coneixements, la meva mirada serà una mirada sociolingüística. En algun moment n'he fet alguna aproximació, de fet, en la jornada que va organitzar la càtedra Pompeu Fabra farà un parell o tres d'anys, doncs ja vaig ocupar-me justament més o menys d'aquesta qüestió i vaig fer l'esforç, no, d'entrar en un terreny que no era el meu, el de la didàctica, que és també d'una complexitat importantíssima i és un terreny absolutament complementari per donar resposta a aquesta inquietud que tenim, no?, sobre la presència de la variació. Bé, comencem. A veure, deixeu-me recórrer sobretot a una primera qüestió de tipus terminològic. A veure, quan jo parlo d'estàndard, m'estic referint al situo dins del marc d'un procés d'estandardització. I això vol dir que el meu referent, en definitiva, és Haugen, és Einar Haugen, que ens presenta aquest model seqüencial en quatre fases, una fase de selecció, l'altra de codificació, l'altra d'implementació, difusió, vehiculació, com vulgueu dir-li, i l'altra d'elaboració. No? La selecció, en definitiva, ens ve a dir que en un oceà de recursos expressius es fa una tria de trets, es fa una tria de trets que seran codificats, la segona fase, seran codificats com dotant-los d'una fesomia gràfica, una ortografia, una gramàtica i un diccionari. Això no totes les tradicions són ben bé així. El portuguès, per exemple, el tema del diccionari normatiu no és ben bé el mateix que per a nosaltres, etc. Però aquí tindríem un corpus prescriptiu. Un corpus prescriptiu que posem a la disposició dels usuaris en la fase de difusió i vehiculació, no? I segons el model ortodox, segons aquesta teoria de l'estandardització clàssica, l'usuari el que ha de fer és obeir, perquè això està fet des de dalt, ho han fet els lingüistes, per tant, argumentum ex autoritate, i en conseqüència, doncs, a obeir. Però no és ben bé així, què passa en les coses, i menys en l'actualitat. El parlant alguna cosa diu, i de vegades li retorna a l'especialista una sèrie de propostes, canviant aquest model seqüencial per un esquema més reticular. Perdoneu, perquè sona això. Per tant, ja comencem a veure que el mateix model en la seva ortodòxia ha anat modificant-se, i ha rebut crítiques. I finalment teniu la fase d'elaboració en la qual es fa evident que un procés d'estandardització sempre està en funcionament, que sempre necessitem recursos sintàctics, necessitem compressions lèxiques, etc. Per tant, fixeu-vos que norma i estàndard no és la mateixa cosa. La norma seria el codi prescriptiu i l'estàndard seria una mica aquest codi en mans dels usuaris que podrà coincidir amb la norma o no, més aviat el que hi ha
és una negociació. Doncs bé, a partir d'aquí, deixeu-me entrar en un altre apartat important per entendre una mica com és que avui estem parlant justament d'aquesta preocupació, de l'emergència, en definitiva, de la variació lingüística. Bé, aquí teniu un quadre, que no us l'explicaré en la seva totalitat perquè m'ocuparia un parell d'hores, i només us vull dir el següent. És a dir, a veure, jo sempre dic que els lingüistes veiem la llengua segons les ulleres que ens posem. Unes ulleres paradigmàtiques. Hi ha lingüistes tradicionals, aquesta lingüística antiga, i hi ha lingüistes moderns, però que podrien ser doncs, estructuralistes, generativistes o més d'enfocaments textuals i comunicatius. No? Allí on la norma, aquest concepte que avui treballem, se sent més còmode, on la prescripció se sent més còmoda és en aquests enfocaments tradicionals que, d'alguna manera, gestionen els fets lingüístics des de la taxonomia, correcció i incorrecció. La llengua és la norma i la resta no és llengua, per dir-ho a la brava. Anem avançant i tenim dos models formalistes de la lingüística moderna, l'estructuralista i el generativista, que veiem que, en definitiva, la norma els és absolutament perifèrica, la qualsevol valoració sobre la llengua la consideren una heretgia i, per tant, doncs, estan al marge una mica de les consideracions prescriptives. El seu enfocament més abstraccionista també amaga la variació lingüística, com no hi era, òbviament, en la lingüística tradicional, que la feia fora en termes de rebuig. I, diguem-ne, aquesta, en definitiva, aquests enfocaments formalistes que només, diguem-ne, veuen la llengua des del seu funcionament estructural i encara des d'una mirada abstracta, doncs són enfocaments bàsicament descriptivistes, no, la norma no hi té cabuda. En canvi, quan arribem a la lingüística aquesta textual, comunicativa, de base més sociolingüística, aquí es produeixen canvis importants en relació amb la variació. Aquí la variació emergeix, i emergeix, en definitiva, perquè es legitima en el marc d'un repertori lingüístic aquesta parla siciliana que s'oposava a la llengua, llengua parla, i aquesta, ja ho diré, actuació chomskiana, competència i actuació. Per tant, hi ha aquesta legitimació en el marc d'un repertori lingüístic que el que fa és gestionar la diversitat, no, en termes d'adequació i d'inadequació. Adequació i inadequació en funció, diguem-ho així, de la situació contextual del fet lingüístic a què ens referim. La variació, en definitiva, emergeix. El que passa és que està ubicada en el marc d'un repertori lingüístic. I això, fixeu-vos que té una mirada descriptiva, però també té una mirada neoprescriptiva, no? En tant que, d'alguna manera, estem orientant uns usos que quan no es donen a partir del consens, sobretot social, en què es produeixen, doncs els sancionem, els acabem sancionant. Per tant, ja hem vist una mica com en aquest itinerari lingüístic la cosa va canviant. Bé, tot això es produeix en un marc, no? En un debat entre els models tradicionalistes i els models revisionistes. Mireu, a partir dels anys 60, de la mà de l'emergència institucional, de la política i la planificació lingüística, l'estandardització, els estudis sobre l'estandardització agafen molta força, molta força. Això fins als anys, diguem, a finals del segle XX, fins a la dècada dels 90, anirà funcionant en una certa hegemonia, però a partir d'aquests anys 90 del segle XX ja tindrem un qüestionament de la mirada tradicional, sobretot, diguem-ne, la mirada tradicional, la teoria de l'estandardització clàssica, jo la singularitzo amb Einar Haugen, en això que us he dit ara, en aquest model que us acabo de presentar. I quines són les novetats en aquest tombant del mil·lenni? Doncs una és l'emergència de la ideologia i l'altra és l'emergència del multilingüisme. No? La ideologia, és clar, es denuncia la pretesa neutralitat de la planificació del corpus en aquesta modernitat primerenca. Ja ens hi referirem tot seguit.
la pretesa neutralitat en l'establiment d'aquest corpus es presenta com una tasca tècnica, estrictament tècnica. Això es qüestiona. I, a més, la agentivitat, els elements que intervenen, no, en aquesta fixació del model, incorpora nous agents, els de baix. Des de baix. Per tant, diguem-ne, les acadèmies, els grans organismes, ja han de contemplar la presència de les opinions d'altra gent, de grups o d'individus, dels mateixos individus, des de baix, en definitiva. I el multilingüisme, és clar, el multilingüisme és l'escenari més habitual contemporàniament i arracona a un monolingüisme cada cop més excepcional. Alhora es denuncia la visió jeràrquica de les llengües, però també de les varietats estàndard en què es cosifiquen, que és l'apartat una mica avui que estem treballant. Esclar, jo fixeu-vos que el que faig és sobretot correlacionar planificació del corpus i planificació de l'estatus. Per a mi, l'establiment d'un model està sempre vinculat a l'horitzó de normalitat que es vol per a la llengua. I això serà una línia clara en aquesta intervenció meua. Mireu, entrem, per tant, en el tema de les llengües majoritàries i les llengües minoritàries, les llengües hegemòniques o les llengües minoritzades. No hi insistiré. Hem parlat d'una llengua majoritària, hem vist aquests 260 milions de parlants del portuguès, però què passa amb el català? És una llengua minoritària? És clar, el català, en termes relatius, és una llengua minoritària en relació amb l'espanyol, el francès o l'italià en els estats on es dona. Però en el marc de les llengües del món, el català, amb aquests 10 milions de persones que declaren saber-lo parlar, doncs estaríem dins del top 100, dins de les 100 primeres llengües que inventaria l'etnolog, de les 7.130 i escaig que etiquetava darrerament. Bé, es fa difícil dir que és una llengua, no, minoritària demogràficament. Clar, aquest duet majoritària-minoritària fa fallida, diria jo, no? Quan agafem el català. Presenta espais d'opacitat importants. Em sembla que avui hi ha un consens molt gran a dir que el català és una llengua mitjana, això sí, minoritzada, que és l'altra part. Llengües hegemòniques, llengües minoritzades. Abans, la doctora Costa parlava d'una llengua hegemònica, a més, en un passat colonial, el català és justament el contrari. És una llengua subordinada, és una llengua minoritzada. És una llengua que té, d'una banda, una funcionalitat comunicativa deficitària i té, a més, una matriu valorativa, una representació social de la llengua també deficitària. Això en graus diversos. Això, a més, la complexitat, fixeu-vos que depèn, en el cas de la llengua catalana, de l'àrea que considerem. Perquè el català, en definitiva, és una comunitat lingüística, jo en dic la catalanofonia, la lusofonia, la catalanofonia, i la concebo com una constel·lació de comunitats de parla. Una constel·lació de comunitats de parla amb poca relació entre elles, amb poca relació comunicativa entre elles. Per tant, això dona més complexitat encara a l'afer del qual estem discutint, no? Clar, les llengües minoritzades, no, la llengua és un element clau en el procés de reconeixement de grups perifèrics que han viscut unes circumstàncies glotopolítiques desfavorables. I la varietat estàndard pren força rellevància en aquest afer. Aquí ens movem en un espai de tensió ideològica, i per tant som en un entorn de conflictivitat amb interessos d'usuaris i de no usuaris, que també tenen un paper important dins l'ecosistema comunicatiu, amb, ja us dic, diferents, no? I amb interessos diferents i divergents, en segons quins casos. La tria del model, doncs, és important, i cal avaluar els obstacles que hi ha ideològics, pragmàtics, pedagògics. És aquí on han d'intervenir, diguem-ne, interdisciplinàriament, tot d'especialistes que puguen dir-hi la seua. Encara estem a les beceroles, encara ens queda un camí molt gran per recórrer. I alhora, quan estem parlant de llengües minoritzades, fixeu-vos que és fonamental definir l'horitzó de normalitat que ha anhelat.
Això no sobre que us ho diga, serà molt important com veureu. És a dir, quines funcions haurà de satisfer la varietat estàndard proposada? Perquè no totes les comunitats lingüístiques, fins tot diria, no totes les comunitats de parla tenen el mateix horitzó de normalitat al cap. Bé, cada llengua minoritzada presenta una situació, diguem-ne, exclusiva, no? I per tant necessita també accions específiques. I és fonamental definir el punt de partida, el punt de partida, com comencem el procés de revitalització de la llengua, o si estem ja en una fase determinada, i quin és l'horitzó. Aquest horitzó pot ser un simple manteniment, pot ser la revitalització de la llengua, o pot ser l'hegemonia, l'hegemonització de la llengua. En el nostre territori ho veiem tot, aquesta complexitat. És a dir, el mer, diguem-ne, la mera supervivència, no? El manteniment, el veiem a la Catalunya del Nord i l'Alguer. Aquestes estratègies de situar la llengua, de millorar la situació de la llengua, tenen un horitzó que és de simple manteniment. La seva situació de subordinació i de minorització és extrema. Podem trobar-nos en situacions de revitalització en el cas del valencià, de l'insular, de les illes, i encara tenim un horitzó d'hegemonització, una voluntat d'hegemonitzar la llengua en el seu territori, que es veu clarament a Catalunya i a Andorra. A Catalunya i Andorra. Ho tenim en la mateixa llengua, cosa que dificulta l'acord, com veurem després, a l'hora d'establir determinats models, perquè els models estan molt vinculats a aquests horitzons, com veureu. Clar, més enllà de la demografia, que ja sabem que en el català és prou elevada, la institucionalització en una part dels territoris doncs, té una certa institucionalització, o l'estat social dels parlants. A veure, a Catalunya, per exemple, el català està associat a unes classes mitjanes que d'alguna manera situen la llengua en l'ascensor social. Més enllà de tot això, aquestes llengües presenten una funcionalitat deficitària. Aquesta crisi d'usos que avui en dia tenim a Catalunya, no cal dir a la resta dels territoris. Clar, com es substancia això? Doncs a través d'un repertori incomplet. No. Aquestes llengües no són presents en determinats contextos, en determinats territoris passa exactament això de la llengua catalana. Els usos institucionals o interpersonals són exigus, la representació social presenta dèficits, tenim una matriu valorativa incompleta, el prestigi. Tot això, fixeu-vos que es dona en marcs de conflictivitat, no? En entorns de conflictivitat, en manca de consens. I això és un drama, perquè la complexitat de la situació, no? S'hi sol afegir la impossibilitat de capgirar-la des de la unitat d'acció dels agents implicats. Un veritable drama, aquesta manca de consens, aquesta discussió permanent. I aquesta complexitat es dona, com veieu, a l'interior de la mateixa llengua. Situem-nos en aquesta gran etapa de la modernitat, etapa sociològica de la modernitat, que comença amb el Renaixement, amb el segle XVII. Veieu que nosaltres la dividim en aquest calaix de sastre, el dividim en modernitat primerenca i modernitat tardana, no? Bé, durant aquesta modernitat primerenca que arriba fins a finals del segle XX, la teoria de l'estandardització descansa en una estimació homogènia i estàtica de la llengua. En temps més reculats, fixeu-vos que és una estandardització abans de la letra, que és un concepte més modern, però tenim uns règims de normativitat, amb emergència d'acadèmies, amb l'establiment de normes, amb la funció discriminant a partir dels models del bon parlar, etc. No? La llengua es cosifica en una varietat estàndard referencial, representativa, cohesionadora del col·lectiu. La llengua és la norma,
que dèiem, en definitiva, o l'estàndard, ja sabeu que estic parlant, com estic parlant, perquè he fet la precisió terminològica. El valor que s'atribueix a aquesta varietat és essencialment comunicatiu. Comunicatiu. La llengua ha de donar compte de la interacció pública, de la governança en unes entitats, en aquestes comunitats, no? I els valors en què descansa serien la descontextualització del llenguatge, és a dir, la neutralitat en la intervenció sobre el corpus, que ja he dit abans que ha estat impugnada a partir dels anys 90, aquesta, diguem-ne, neutralitat, el fet de ser una cosa tècnica, aquest caràcter aideològic de la creació del model, i la naturalització d'aquesta varietat estàndard, en tant que com que s'associa a la modernitat, al desenvolupament, al progrés, per descomptat, s'ha de naturalitzar la seva necessitat per tots els membres de la comunitat. Aquests serien dos valors, no?, d'aquesta teoria de l'estandardització clàssica. Alerta amb les estandarditzacions tardanes, per exemple, les estandardizacions de les llengües minoritzades de l'Estat espanyol. Aquestes estandardizacions tardanes, l'esborrament ideològic encara no s'ha aconseguit, és a dir, els objectius i els actors encara són ben presents, la naturalització no s'ha produït, i encara aquestes llengües minoritzades no solen acreditar, la varietat estàndard no sol acreditar una acceptació indiscutida. Són llengües amb problemes importants de funcionalitat, problemes importants en la fase de vehiculació. Això dona una certa especificitat als casos, no?, gallec, català i basc, per exemple. Clar, la modernitat tardana és una altra cosa. Aquesta modernitat tardana que comença el tombant del mil·lenni, passen coses, en el món passen coses, la caiguda del mur de Berlín, la globalització, ho trasbalsa tot, els estats-nació en què descansava l'ordenació, la vigència d'aquestes llengües hegemòniques anteriors, doncs perden l'exclusiva. La globalització porta a agrupacions supranacionals que beneficien a les llengües de més abast comunicatiu, en definitiva, però alhora les llengües minoritzades agafen protagonisme. Són dos vectors en un mateix moment. Fixeu-vos, si em permeteu recórrer a aquest constructe de la Susan Gall i de la Catherine Woolard, de l'anonimat i de la autenticitat. L'anonimat, diguem-ho així, la gestió ideològica de l'autoritat en contextos multilingües, aquí l'anonimat ja ha de competir amb l'autenticitat, amb la identitat, en definitiva. La indexicalitat és aquest palabro que ens arriba de la pragmàtica discursiva, vinculat a la identitat, n'ha parlat molt la doctora Costa. La indexicalitat reclama protagonisme. Reclama protagonisme una referencialitat cada cop més qüestionada. Aquesta llengua considerada, bàsicament, com una eina comunicativa per al conjunt de la població. Per tant, es produeixen reformulacions de la indexicalitat i veiem com a la xarxa es produeixen tota una sèrie de models de llengua específics, molt identitzats. La música, fins i tot en l'àmbit català, ja sabeu que tenim uns models específics, molt interferits, d'altra banda, que caldrà treballar-ne a fons aquestes qüestions. Per tant, es produeixen, sobretot en aquest marc de la cultura popular juvenil, veiem que passen coses. Ara bé, si això només passa, diguem-ho així, això és una transformació ideològica, no?, que apropa les llengües a aquestes formes de reproducció cultural juvenil, global i de sofisticació urbana. Ara bé, si això és únicament el que hi ha per a la llengua, segur que l'horitzó d'aquesta llengua no serà la hegemonització, serà el simple manteniment. Fixeu-vos que això passa, per exemple, en el cas occità, hem vist casos d'indexicalització d'aquest tipus, si això només passa en aquest entorn. Esclar, probablement, si l'objectiu és un altre,
si l'horitzó anhelat és un altre, caldrà més coses. I a veure com aquestes coses, d'alguna manera, és l'entorn educatiu. Serà clau, serà fonamental. Ja m'hi referiré més endavant. No? Si l'objectiu és la revitalització o l'hegemonització, és a dir, tenim una comunitat amb un consens per situar la llengua en la formalitat comunicativa, en els entorns de la modernitat i el desenvolupament, clar, la ideologia de l'estandardització hi sol tenir més pes. Hi sol tenir més pes. Però continuarem estant en un espai d'implementació problemàtic. No? En definitiva, la indexicalitat s'adapta a les necessitats de la llengua, en qüestió. Podem parlar de codificacions ex novo, per exemple, un punt de partida, o pot haver la revisió d'un model que ha donat símptomes d'obsolescència. Això vol dir que no totes les llengües tenen les mateixes necessitats. L'occità, el cors, l'aragonès, no té les mateixes necessitats que la llengua catalana i, per tant, no, les receptes que nosaltres hem de buscar no seran, no haurien de ser les mateixes. Homogeneïtat, heterogeneïtat, ens movem en això. El paradigma de l'homogeneïtat en principi estaria representat per aquesta estandardització tradicional, aquesta teoria de l'estandardització tradicional, que a més en la reflexió, en la seva reflexió descansava sobretot sobre la llengua escrita, que és una cosa que no podem perdre de vista en aquest debat. En canvi, el paradigma de l'heterogeneïtat, els models més actualitzats doncs, situen la reflexió sobretot en l'oralitat. L'oralitat. L'oralitat ja forma part d'un contínuum, el contínuum de l'escripturalitat fins a l'oralitat. Hi ha un component nou que agafa molt de protagonisme, molt més procliu a la variació. No? En la modernitat tardana, per tant, es produeix un empoderament des de baix, abans m'hi he referit, que qüestiona les autoritats lingüístiques tradicionals. Això tenim, per tant, allò de la prescripció institucional i un prescriptivisme popular, el classroom, no? que ens apareix avui, i de manera especial en les llengües majoritàries. Això es fa en un marc de sensibilitat antiautoritària i qüestionadora de la rigidesa dels models tradicionals. Us recordo que tenien la lupa posada en els models escrits, en la llengua escrita. Tant, per a mi és una obvietat molt clara que les llengües minoritzades requereixen apostar per models no unitaristes. No unitaristes. Fixeu-vos que aquí ens caldrà, diguem-ne doctrinàriament, abordar una contradicció. No? Fixeu-vos que tenim, d'una banda, l'èmfasi en aquesta contradicció, si més no parent, el qüestionament doctrinari de la jerarquia d'idiomes no acaba d'encaixar amb l'establiment de models formals que subordinen les formes que es troben fora del cànon normatiu. No? Per tant, aquesta contradicció, els partidaris del paradigma de la heterogeneïtat la posen damunt de la taula. Reivindiquem les llengües, però també hauríem de reivindicar la variació dins de les llengües. Clar, l'aspiració a ser un idioma autoritzat es considera que no hauria d'anar de bracet de la deslegitimació de recursos lingüístics genuïns. Recursos lingüístics especialment prominents en algunes varietats de la llengua. Clar, això em fa pensar, ha aparegut el terme genuïnitat, que si vosaltres el traslladeu a la gramàtica generativa, el posaríem al costat de la gramaticalitat, no? De la gramaticalitat, grosso modo. Gramaticalitat, genuïnitat. Però genuïnitat equival a norma? Tot allò genuïa de ser normatiu, clar, fixeu-vos que aquí entrem en una contradicció important amb la teoria de l'estandardització tradicional que requereix un procés de selecció, com hem dit. Bé, dèiem, per tant, que apostem pels models unitaristes. N'hi ha un, que és el model polinòmic,
que és la quinta essència del paradigma de l'heterogeneïtat. En definitiva, és un model basat sobretot en l'oralitat, que s'ha experimentat en l'irlandès i en el cors. En parlarem, em sembla que la setmana que ve hi ha una jornada a Còrsega, a Sardenya, que fem a Còrsega, a Catalunya, que fem aquí a Barcelona, a l'Ateneu Barcelonès. Clar, aquest model polinòmic és un model anormatiu, o si voleu, plurinormatiu. En definitiva, és un model de desestandardització com a concepte, no? Que se sent tremendament incòmode amb la gestió de la norma escrita. No ha funcionat gaire. Fixeu-vos per això en d'altres models que sorgeixen del paradigma de l'homogeneïtat. Són evolucions que avalen models no unitaristes. És el model pluricèntric i el model composicional polimòrfic. El model pluricèntric, que està vinculat als processos de reestandardització. Un procés de reestandardització, en definitiva, el que fa és canviar l'statu quo vigent, proposa una gestió participada de nous centres, no? que patrocinen varietats d'estàndards autònomes per als usuaris dels seus àmbits de referència. Bé, això és una mena de reestandardització. És a dir, continuaríem tenint en compte el paràmetre valoratiu, però aquest paràmetre valoratiu s'alteraria, es modificaria. I tenim encara els models composicionals, que descansen aquests en una unitat de gestió, és a dir, de la varietat estàndard, és a dir, estem parlant d'un monocentrisme en oposició al pluricentrisme. A l'hora d'establir la norma es proposa una selecció de trets participada de les diferents regions de la llengua. Aquest és el model català, ara l'acabaré de precisar. Fixeu-vos que estem parlant d'una mena de Frankenstein, on no agafem cap varietat com a representant de la resta. Hi ha una composicionalitat asimètrica en el cas de la llengua catalana. Però és un model que podria ser fortament unitari. Agafem coses de diversos llocs, però tots utilitzem la mateixa varietat. Llevat que, a més, el model siga polimòrfic, no? Presenta pràctiques polimòrfiques, per tant, solucions diferents per a un mateix fenomen, morfologia verbal, etc. Aquest és una mica el gran debat sobre la llengua catalana, el debat entre els partidaris d'un estàndard únic composicional i polimòrfic, i els que proposen models territorials autòctons i autònoms. Aquí tenim un debat tensionat, aquestes ideologies en aquest moment, en què tot això jo diria que d'una manera pot ser prou acadèmica, no hi ha una conflictivitat exacerbada, diria jo, sobre la qüestió, però tenim aquestes dues mirades, aquestes dues visions diferents, al capdavall de la qual, fixeu-vos, en el fons de la qual el que hi ha, sobretot, és una qüestió de poder. És una qüestió de poder, bàsicament. És modificar una situació que alguns entenen com una situació de domini. Per tant, tenim, en definitiva, aquest debat que d'alguna manera, de grat o per força, s'està evolucionant clarament cap a un model pluricèntric, en la mesura que ja han anat apareixent centres territorials que, en principi, donen cobertura a tradicionals, a varietats que abans anomenaven varietats, com ho diríem, varietats... no me'n recordo. Varietats no dominants. Varietats no dominants. És una terminologia. Aquest és el debat i faríem bé de posar-nos d'acord, diria jo, sobre aquesta qüestió. No estem molt lluny els uns dels altres. Bé, en aquest espai de desacord, de manca de consens, en l'establiment de varietats estàndards per a les llengües minoritzades, hem de preveure una àmplia gamma actitudinal. Aquí hi trobarem actituds d'adhesió absoluta a actituds d'hostilitat extrema.
I al bell mig hi haurà una àmplia gamma de parers sobre aquesta qüestió. Hem de saber gestionar això. A més, en aquestes llengües, clar, fixeu-vos que les tensions no es produeixen únicament amb les llengües hegemòniques, per descomptat, no? Que són les que d'alguna manera minoritzen a través de la seva interposició aquestes llengües minoritzades. Clar, també es produeixen en l'interior del grup aquestes tensions, perquè les normes empoderen i alhora marginen. I això sempre és així. I en el moment que hi haurà una selecció de trets, uns altres quedaran fora del cànon. Clar, els processos d'estandardització són importants en tant que promouen la presència de la llengua en l'educació i la comunicació pública, no? Per tant, estableixen jerarquies i espais de legitimació que també creen grups que se senten marginats. La Susan Gallen parlava d'un doble estigma, de l'estigma de hi ha grups de parlants, en definitiva, que pateixen el fet de ser dipositaris d'una llengua d'estatus inferior, d'entrada, i alhora parlants de formes indexicalitzades, catalogades com a no adequades. Bé, aquest grup de parlants, en definitiva, hi ha qui defensa la idea, i això ho teniu, si entreu a Twitter i agafeu determinats gurus de la qüestió, us trobareu que es considera la causa, en definitiva, de la defecció lingüística en el cas dels valencians, no? Aquest estranyament, aquesta manca de representativitat amb què es percep el codi prescriptiu. Bé, jo crec sobre aquesta qüestió que és important que avaluem correctament quin dels dos estigmes pot portar a l'abandó realment. I jo no tinc cap dubte que no és tant un model que es percep com a distant, més que la realitat diga que siga distant, és més, diguem-ne, aquesta representació social de la llengua molt deteriorada la que acaba provocant aquestes desafeccions. Clar, ens trobem amb aquest criteri de la identificació de l'usuari amb el model, no? Com a base de la seva acceptació. És aquest qüestionament de la varietat per estranyament de determinades formes, per insatisfacció per la no presència de determinades formes prominents del propi vernacle. Bé, en una situació de forta minorització, deixeu-me dir-vos que a una part dels usuaris els costa imaginar la llengua fora d'espais de socialització primària, és a dir, fora de la llar, dels amics. El que busquem ara és la presència de la llengua en espais de socialització secundària. Clar, qualsevol altre model que vagi més enllà de la col·loquialitat els incomoda. Per tant, la qüestió sobretot està en millorar aquesta matriu valorativa de la llengua. Això serà clau. Fixeu-vos la porositat que hi ha entre la planificació del corpus i la planificació de l'estatus. Quan l'objectiu és la revitalització, no el simple manteniment, sinó la revitalització, que pot ser un concepte dinàmic, perquè aquesta revitalització, segons com vaja, pot acabar tendint a una hegemonització, per exemple, no? Què passaria en aquests casos? La varietat estàndard en aquests casos és un instrument d'empoderament, amb gran capacitat d'identitzar el col·lectiu. Aquesta és una funció identitària que seria, encara que sembla una contradicció in termini, seria una indexicalització col·lectiva, la funció d'aquesta varietat estàndard. Ara bé, és previsible que hi hagi reclamacions d'empoderament d'espais de lleialtat més immediats, no? Això passa en comunitats lingüístiques de gran complexitat político-administrativa, amb multiplicitat d'espais referencials. Aquí, adoneu-vos, que estem parlant de la nostra llengua, del català, el conflicte de la representació lingüística de la identitat pot esdevenir un veritable obstacle a l'hora d'acordar el model. El paper de l'entorn comunicatiu és determinant aquí, i l'encert en la conformació del producte que s'oferirà a l'alumnat serà clau per aconseguir-ne l'adhesió, com us he dit en el principi. És a dir, quan parlem de l'entorn educatiu, d'entrada, fixeu-vos que el paper institucional de l'escola ens sembla que ens situa, no?, en aquesta ideologia de l'homogeneïtat,
en aquest paradigma de l'homogeneïtat. Alerta, els nous trems reclamen fer un pas més enllà i revisar-la, aquesta teoria de l'homogeneïtat. La veritat estàndard hauria d'atendre també els interessos que es plantegen des de baix. Això és clau, és fonamental. Ja siguin grupals o ja siguin individuals, tot això s'ha de poder modular, s'ha de poder negociar. L'escola, sobretot, ha de generar actituds igualitàries, equitatives, respectuoses amb la varietat de les llengües i el mosaic de variació en què se substancien. Aquestes actituds seran claus a l'hora de gestionar qualsevol proposta didàctica, no sé quina, que caldria abordar aquesta qüestió. S'ha de gestionar satisfactòriament aquesta contradicció que us he fet avinent abans, no? Que representa la defensa de la diversitat lingüística planetària, on les llengües minoritzades es fan fortes, i també la reducció de la variació interna en la formalitat comunicativa. Reducció no vol dir eliminació, vol dir dosificació de la variació en la formalitat. Si l'objectiu és homogeneïtzar, ens hem de plantejar l'atracció de nous parlants. Per tant, caldrà avaluar-ne el seu comportament en relació amb la varietat estàndard proposada. Això no ho hem fet bé nosaltres encara, perquè hem tingut sempre, diguem-ne, el concepte de parlant nadiu exclusivament com l'element a partir del qual s'entrava tota la reflexió. Això ho hem de saber fer també. Necessitem dades sobre aquesta qüestió. En situacions de forta minorització, l'espai escolar, penseu que és el que ofereix una exposició més intensa de la llengua a aquests nous parlants, sobretot d'àmbits urbans, etc. Fins al punt que aquesta exposició pot acabar nativitzant la varietat estàndard. Això de la nativitització de la varietat estàndard és un fenomen de llengües hegemòniques, que es dona en les llengües hegemòniques. Això en les nostres llengües minoritzades hauria de funcionar de la mateixa manera. Fixeu-vos que hi ha una tendència del jovent a allunyar-se de la varietat vernacle tradicional. Estic parlant del jovent en global. N'hi ha que no passa això, òbviament. Aquesta varietat vernacle tradicional és la que s'aixopluga en les generacions més grans i especialment d'entorns no urbans. Avui veiem una bretxa comunicativa intergeneracional clara. L'accés d'aquesta gent als models lingüístics tradicionals és molt més dificultós. Estem parlant d'ecosistemes multilingües, de mixtura, d'hibridació en els mateixos entorns familiars, en la mateixa llar. Aquesta varietat tradicional és difícil, la seva relació, la seva vigència és més dificultosa, no? Bé, en les ecologies digitals, doncs sabeu que el nostre jovent hi viu i dorm i fa, vaja, la seva vida, aquestes ecologies destradicionalitzen la llengua i fins i tot la destradicionalitzen, territorialitzen. Això està passant en la parla juvenil. No? El sistema educatiu és de bé fonamental a l'hora d'enriquir un repertori lingüístic amb dèficits en la disponibilitat del vernacle tradicional. Segurament a l'escola o al món educatiu li estem donant molts de deures. Des d'una mirada, diguem-ne, teòrica sociolingüística, ja sé que sobre el paper ho aguanta tot, però després hem de trobar la manera de fer-ho, no? Esclar, quin és el model més adequat per a aquest empoderament sinèrgic del conjunt d'identitats que solen conviure en els entorns de minorització lingüística? Jo només dono algunes línies. És a dir, el model no ha de generar una fractura amb la varietat autòctona tradicional. El reconeixement del model millora la representació i l'autoestima, i això és fonamental en les llengües minoritzades. Els models composicional i polimòrfic o pluricèntric satisfan aquest requeriment. Jo crec que el satisfan doctrinàriament, aquest requeriment. En relació amb aquest darrer, el pluricèntric, si de cas, el que caldria és, sobretot, una gestió coordinada, plenament coordinada dels agents interessats. El pes de la variació, coincideix amb la doctora Costa, més enllà del vessant diatòpic, hauria d'avaluar les variables socials esmentades, és a dir, l'edat,
l'edat i la llengua inicial d'aquest alumnat. Totes dues variables han confluït en un segment juvenil allunyat del vernacle tradicional. La síntesi és que el repte és donar continuïtat a la varietat tradicional per garantir l'adhesió dels parlants habituals i alhora incorporar els col·lectius d'al·lòctons. Aquest objectiu no hi podem renunciar en processos d'hegemonització de la varietat. I retorno a la diapositiva de l'inici dels paradigmes lingüístics, no? Els models comunicatius. Jo crec que han de tenir els models comunicatius una presència rellevant en el món de l'ensenyament de la llengua. Penso, per exemple, en la gramàtica sistemàtica funcional de Halliday i companyia, adaptada a l'ensenyament de segones llengües. Per exemple, aquí tenim un possible model, no? El model s'ha d'executar en el marc d'una ideologia que compatibilitza i no confronte la constel·lació de registres de la formalitat comunicativa i de la col·loquialitat. No els ha de confrontar, els ha de complementar. I això és possible amb unes instruccions pedagògiques, didàctiques, clares. Es tracta d'una harmonització que ha de deixar de banda constructes valoratius de tipus correcció i incorrecció i ha d'anar cap al paràmetre d'adequació i d'inadequació. La gestió de la variació, i acabo aquí, en les llengües minoritzades, segons la meva opinió, ha de dosificar la seva presència en la formalitat comunicativa i alhora ha de preservar-ne la continuïtat en unes ecologies que tendeixen a impugnar la relació axiomàtica entre llengua i territori i contemporàniament entre la llengua i aquestes variables socials a què he fet referència. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Doncs reprenem aquesta segona part una mica més breu perquè hi haurà només la xerrada de la professora Carmen Rodríguez Gonzalo de la Universitat de València i després m'agradaria que poguéssim una mica doncs, fer un petit debat perquè han sortit moltes coses ja de moment molt suggerents i ara en sortiran més i crec que estaria bé que en parléssim una mica. Bé, la presento ràpidament. La professora Rodríguez és professora titular del Departament de Didàctica de la Llengua i la Literatura de la Universitat de València, en la qual imparteix docència en el grau de Magisteri de Primària, en el Màster de Formació de Professorat de Llengua i Literatura d'Educació Secundària i en el Màster d'Investigació de Didàctiques Específiques en l'especialitat d'Educació Lingüística i Literària. És doctora en didàctica de la llengua per la Universitat de València, amb una tesi que va dirigir la professora Anna Camps. Si està engegat, és la meva veu. Amb Felipe Zayas i Ana Martínez Laínez va elaborar material didàctic experimental que posteriorment es va publicar a l'editorial Octaedro. És membre dels consells de direcció de les revistes Textos de Didàctica de la Llengua i la Literatura i Articles de Didàctica de la Llengua i la Literatura. Dirigeix el grup d'investigació en ensenyament de llengües, GIEL, de la Universitat de València i també és la investigadora principal del projecte L'elaboració d'una gramàtica escolar interlingüística cap a un ensenyament reflexiu de les llengües en contextos multilingües, que és un projecte subvencionat pel Ministeri de Ciència i Innovació i l'Agència Estatal d'Investigació d'Espanya. I tornarem una mica doncs, amb la seva comunicació als aspectes potser una mica més didàctics i potser no tan teòrics com els que hem sentit. En primer lloc, jo també vull agrair a l'Institut d'Estudis Catalans i a la professora Bartra la invitació per compartir aquesta jornada amb vosaltres. I vull començar anunciant que canviarem de paràmetres, és a dir, de tots els deures que ens ha posat el professor Pradilla, disculpa. Nosaltres ens situarem en el terreny de l'escola, és a dir, en el terreny de quin tipus d'intervencions
en l'escola primària i secundària i com que el meu camp de treball és la didàctica de la llengua, parlarem d'una part específica que és en la que treballem des de fa temps, que és l'ensenyament de la gramàtica, en relació amb el projecte que comentava la doctora Bartra, que estem desenvolupant ara mateix, que és el de l'elaboració d'una gramàtica escolar interlingüística cap a un ensenyament reflexiu de les llengües en contextos multilingües, que és l'acrònim SGRAMIN que veureu per ahir. Aleshores, tal com jo m'havia plantejat aquesta petita intervenció, primer del que parlaré és la posició respecte de variació i norma en el nostre treball sobre ensenyament de la gramàtica com un previ per a mostrar una manera d'intervenir a l'aula, que són uns dispositius d'intervenció que anomenem les seqüències didàctiques de gramàtica en el projecte Gramint, per mostrar una manera directa de recollir evidències empíriques sobre com se treballa la variació i la norma en relació amb una d'aquestes seqüències didàctiques. No? Vull dir que per a nosaltres, com a punt de partida, adoptem un plantejament que és que entenem l'ensenyament de la gramàtica com a reflexió sobre les llengües. I això vol dir que situem a l'estudiant en el paper protagonista, és a dir, ens interessa com reflexiona sobre les llengües, i aleshores ens allunyem d'un model d'ensenyament gramatical que és el de expliquem teoria i fem exercicis d'aplicació. No? Aleshores, el que volem és que aquesta reflexió sobre les llengües permeti als estudiants apropiar-se de les llengües que formen part del seu repertori i d'aquelles altres amb les quals estan en contacte. No? Aleshores, inevitablement, en l'ensenyament primari i secundari, l'ensenyament de la gramàtica ha de situar-se entre la norma i l'opcionalitat. És a dir, des de l'opcionalitat entenem la gramàtica com a un repertori d'opcions que estan a disposició dels parlants i des de la norma entenem que n'hi ha dues vessants, que són entendre la norma més lingüística, és a dir, aquella que parla de requisits del codi, com pot ser la concordança o l'ordre d'elements, però sobretot de la norma social, és a dir, dels requisits que estan acordats per convenció social i que, per tant, ens situen en el terreny de l'adequació, del qual també en parlava el doctor Padilla. El projecte en el qual estem treballant se situa davant d'un repte que és el repte de l'educació plurilingüe del nostre sistema educatiu. És a dir, nosaltres hem de formar els estudiants en l'ús de diferents llengües curriculars, que seria en el nostre cas català, castellà, anglès, francès, i per a necessitats de comunicació progressivament complexes. Això vol dir que intentem transitar des dels usos espontanis a aquells altres que s'aprenen a l'escola, que són progressivament complexes i que ens situen progressivament en el terreny de la formalitat. És a dir, l'escola ha d'ajudar els estudiants a controlar l'ús que fan de les llengües en diferents situacions. No? I aquesta perspectiva situa quina finalitat atribuïm a l'ensenyament de la gramàtica. És a dir, que quan parlem de com entenem l'ensenyament de la gramàtica, hem de partir de la finalitat educativa. És a dir, nosaltres entenem que es tracta de dotar els aprenents d'estratègies i de conceptes per indagar reflexivament sobre les llengües des del vessant del sistema i des del vessant de l'ús. És a dir, que no es tracta de apropiar-se de conceptes, sinó d'apropiar-se de conceptes i d'estratègies que permeten aquesta indagació. I això implica que una gramàtica escolar ha de mostrar la relació entre el què i el com ensenyar, i en aquest punt és on es diferencia del que serien les gramàtiques divulgatives que s'elaboren des de les institucions, des de la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans o les gramàtiques de l'Institut d'Estudis Catalans o les de la Real Acadèmia pel que fa al castellà, que són gramàtiques que ja tenen com a base el coneixement conceptual de les nocions
de les quals estan parlant. En la gramàtica escolar nosaltres el que fem és construir aquestes nocions i aleshores construir un determinat acostament dels estudiants a la gramàtica, no com una construcció externa, sinó com un repertori d'opcions que estan al seu abast. És a dir, entenem que la manera d'apropiar-se del sistema no és considerar-lo com una qüestió aliena, sinó com una qüestió que els fa constituir-se com a parlants. No? I en esta noció, en esta concepció, perdó, l'activitat metalingüística seria una noció clau. És a dir, clar, el que nosaltres intentem és desenvolupar progressivament aquesta activitat metalingüística des dels aspectes més implícits que no són accessibles a la consciència i que podem observar en qualsevol parlant, a aquells que són explícits i que es poden manifestar de manera no verbalitzable, per exemple, en les revisions o en les correccions que un parlant fa sobre allò que està escrivint o que està elaborant, fins a la manera de parlar sobre les llengües, bé en llenguatge espontani o bé en metallenguatge. No? És a dir, que tots els parlants disposen d'aquesta activitat o metalingüística, però el convertir-la en una reflexió sobre les llengües seria una de les tasques de l'escola. Aleshores, com deia abans, quan estem intentant configurar una gramàtica escolar interlingüística, el que intentem és mostrar com relacionem el què i el com, és a dir, l'objecte i la manera d'intervenir en l'aula. No? I pensant en els docents, és a dir, en el professorat de primària i de secundària, ens plantegem este treball com un instrument, per una banda, de formació dels docents i, per una altra banda, també d'intervenció en aula per a, diguem-ne, capgirar el tipus de plantejament gramatical que és predominant, que seria el d'explicació-exercicis. Aleshores, pel que fa a la qüestió de variació i norma, nosaltres, el plantejament que jo explicaré ara és com si partim de determinades necessitats expressives, per exemple l'obligació, que serà l'exemple que posaré, abordem en primer lloc la variació intralingüística, des de la consideració sobretot de les varietats diastràtiques i diafàsiques, per tal de que l'estudiant se n'adone de les opcions gramaticals que té al seu abast en funció d'usos diferents. No? I també abordem la variació interlingüística a partir del contrast de llengües, perquè el contrast de llengües ens permet que l'alumne observe la forma de les expressions que li fan poder expressar l'obligació de diferents maneres. No? I una altra posició seria l'abordar fenòmens de canvi lingüístic, per exemple, els problemes que plantegen fenòmens en procés, la regularització de participis i la relació que, per exemple, que planteja amb la norma, no? Els casos estos d'imprès, imprimit, omès, omitit, que es donen tant en català com en castellà. Bé, en el nostre projecte el que hem fet és partir primer d'una anàlisi documental dels currículums oficials de tot l'Estat per veure quina és la idea de gramàtica que poden reflectir-ne i a partir d'ahir dissenyar un, bueno, a partir d'ahir en relació també, fer un disseny d'un dispositiu d'intervenció a l'aula i pilotar-lo per mostrar un treball de la gramàtica que siga inductiu, és a dir, que agafi com a punt de partida l'ús i a partir d'ahir l'ús que implícitament és variació puga arribar progressivament a la conceptualització. Aleshores, en aquesta primera fase, després del disseny del dispositiu d'intervenció, el que hem fet és elaborar un repertori de seqüències per a posar-les a l'abast dels docents de primària i secundària i poder replegar evidències empíriques sobre com han utilitzat aquests dispositius a l'aula i quina reflexió fan sobre la seva acció docent. No?
I l'última fase, que és un poc la que estem encetant ara, seria quins són els paràmetres que poden configurar aquesta gramàtica escolar interlingüística. Aleshores, els objectius seria, en primer lloc, i com a punt final del projecte, formular una proposta seqüenciada de gramàtica interlingüística per a l'educació obligatòria, en la qual es pugui veure una manera d'integrar contingut i forma d'intervenció i que es concreti en materials d'ajuda als docents. Ese objectiu, que és el punt d'arribada, diguem-ne, té dos objectius al mig, que és què fan els docents en els dispositius d'intervenció semiestructurat que duen a l'aula i quin tipus de reflexió fan sobre la seva intervenció. Entonces, esa, tant l'acció com la reflexió és la que ens permet després configurar els paràmetres de la gramàtica. Si ens entrenem en la intervenció a l'aula, ahí el que teniu és un esquema de com seria el que anomenem seqüències didàctiques de gramàtica en el projecte Gramint, que és un dispositiu d'intervenció semiestructurat, perquè evidentment qualsevol dispositiu d'intervenció ha de poder ser programat pels docents, adaptat a diferents contextos, a diferents estils docents i en diferents tipus d'alumnat. No? Aleshores, què és el que configura el dispositiu? És una seqüència organitzada en tres fases. El punt de partida és, com deia abans, l'observació dels usos, és a dir, el mostrar als estudiants que un ítem gramatical determinat és concreta, pren realitat en gèneres discursius diferents i en diferents llengües i en diferents varietats de llengua, de manera que se n'adona que no és una abstracció que està fora de la seva realitat ni de la seva manera de parlar o d'escriure, sinó que són els elements que permeten que puguen expressar l'obligació de diferents maneres, per exemple. No? Aleshores, aquesta consciència de la presència social de l'ítem gramatical és la que ens permet abordar la segona fase, que és una fase d'indagació, on els alumnes el que han d'enfrontar-se és al repertori de formes lingüístiques que configuren l'ítem gramatical estudiat, mitjançant activitats d'experimentació o de joc, si són els més menuts, de contrast de llengües o de contrast dins de varietats i d'utilització en entorns controlats, és a dir, en activitats d'escriptura o oralitat que permeten analitzar diferències d'ús. I la fase final és la que pretén la sistematització, és a dir, la de fer conscient l'ús i, per tant, la d'anar a una conceptualització que pugui arribar a mostrar quins són els elements fonamentals que hem treballat en un context determinat. En aquest model, que com he dit és semiestructurat, el plantejament és inductiu i n'hi ha tres característiques comunes. Una, la interacció, la importància de la interacció a l'aula, tant entre iguals com amb el docent, com a un requisit indispensable per al desenvolupament de la competència metalingüística. La necessitat del contrast interlingüístic sobre les llengües curriculars, siguin primeres, segones o estrangeres, i també sobre les familiars, per tal de desenvolupar el que seria la competència plurilingüe i el desenvolupament de la competència digital, perquè si partim dels usos ara mateix és impossible de fugir del que seria els usos lingüístics en la xarxa, en qualsevol de les manifestacions, no? Tant per l'elaboració de textos digitals com per a consulta de fonts. No? El que, a partir d'aquest dispositiu que us deia abans, el que hem fet és desenvolupar en l'equip de treball un repertori de seqüències didàctiques tant per a primària com per a secundària per oferir-les als centres. No he dit abans que en l'equip n'hi ha gent de diferents universitats, és a dir, n'hi ha gent de la Universitat de València, de la Jaume I de Castelló, de la Universitat de León, de la Universitat de Cádiz, de l'Autònoma de Barcelona i també de la Universitat de Vic.
Aleshores, el que per això n'hi ha dispositius en castellà, en valencià, en català central, en anglès i en francès. I jo en parlaré en concret d'un, que és este que està adreçat a tercer d'ESO, que es diu Com expressem l'obligació. El conjunt de dispositius respon a tres tipus bàsics. Són, n'hi ha seqüències que estan pensades per a resoldre problemes gramaticals que planteja l'escriptura. Per exemple, s'ha d'adoptar un SOP, és una seqüència per a primària on es treballa sobre els adjectius, en la posició dels adjectius en anglès, en contrast en català i en contrast sobretot en el català, per tal d'elaborar, per exemple, un anunci d'adopció d'una mascota. N'hi ha un altre tipus de seqüències que serien les que estan basades en la variació lingüística en funció de la situació comunicativa, que és de la que jo en parlaré ara, que és la de com expressen l'obligació. I n'hi ha un altre tipus que serien aquelles que estan pensades per a conèixer el sistema de la llengua i el seu ús. Per exemple, esa de por qué los anglohablantes no construyen correctamente la oración por las tardes yo practicar deportes. On el que es somet a reflexió és perquè un parlant no nadiu fa errors que un parlant nadiu, per exemple, mai faria, no? I fer la reflexió de quines són les característiques del codi que, si les fem explícites, és a dir, si aprenem a reflexionar sobre elles, podrem trobar una explicació a fenòmens habituals en la nostra vida diària, en contacte amb parlants d'altres llengües, no? Les seqüències didàctiques estan dipositades en un repositori de sites i ahí el que posem a l'abast del professor és la seqüència totalment desenvolupada, però programable, és a dir, de manera que després cadascú pot vincular-la a la seva realitat, no? Sempre fem la primera presentació és mostrar, diguem-ne, el vincle que n'hi ha entre la seqüència i algun aspecte de la vida dels parlants, no? I per això, en aquest cas, pues, parlem de com la vida de tots està plena de regulacions, no? De regulacions de la nostra conducta i de la dels altres, i que aquesta regulació l'expressem de moltes maneres. O sigui, n'hi ha paraules i expressions que ens permeten formular aquesta regulació, i el que pretén la seqüència és indagar sobre aquesta expressió de l'obligació i reflexionar sobre les diferències que n'hi ha, per exemple, pues, entre formular una norma, una instrucció, un ordre, i també en contrastar amb la manera de formular-les en castellà i en anglès. I al final el que se'ls proposa és l'elaboració d'un gènere discursiu, en aquest cas d'un decàleg, que els poden concretar de maneres diverses per a que utilitzen algunes de les formes del repertori que han observat, tenint en compte la situació comunicativa per a la qual volen fer servir el decàleg, no? I el que també fem explícit és quins són els continguts gramaticals que pretenem treballar, gramaticals o discursius en un sentit ample, que en aquest cas evident, són les formes verbals i concretament especificant les perífrasi en el plànol morfosintàctic, però també, per exemple, recursos com la entonació del plànol fonològic o les preguntes retòriques que ens serveixen per a expressar ordre o obligació, ordre sobretot, en diferents situacions comunicatives. A partir d'ahí, bueno, com he dit, és un doble objectiu, és a dir, pretenem un aprenentatge gramatical, és a dir, que siguin capaços d'analitzar formes lingüístiques per a expressar obligació i comparar usos en català amb usos en altres llengües, i un objectiu d'ús que és crear un decàleg, no? És a dir, això és el que ara s'anomena com una tasca competencial, on han de mostrar la manera que tenen d'incorporar allò que han treballat. La seqüència està organitzada en aquestes tres fases i en la primera es planteja el problema, un poc de la manera que us he mostrat, i es posa als alumnes davant d'un repertori d'usos que han d'observar, és a dir, han de
ser conscients de la realitat social que els envolta i també pensar en la mateixa, en esa mateixa necessitat expressiva dins del seu entorn comunicatiu, no? I a partir d'ahí es fa unes primeres síntesis d'observacions i de reflexions sobre allò que han observat. En esa presa de consciència entrem en la fase d'indagació, on es presenta, diguem-ne, el repertori de formes gramaticals que tenen el seu abast i es va fent un ús reflexiu dels diferents possibilitats, tenint en compte o bé la diferència, per exemple, entre formes que són més pròpies del col·loquial, de formes que són més pròpies de contextos més formals. I també, i allà és on apareix la norma, en aquest cas, per exemple, com en aquesta variació, és a dir, també n'hi ha uns requisits normatius, és a dir, que en aquest cas és per atenció en les diferències d'ús de les perífrasis en valencià i en castellà i de les diferències normatives, no? I també es fa el contrast amb altres llengües, en aquest cas el contrast en el castellà i amb l'anglès. I al final, com us he dit, és quan es planteja aquesta elaboració del decàleg, és a dir, aquest coneixement d'un gènere discursiu que és propi on es fa ús de diferents formes d'obligació i de diferents maneres d'instrucció. I se'ls fa pensar sobre, no només sobre el que han fet, sinó sobre com ho han fet i per què, fins a on arriben. I després se fa una recapitulació final de tot el treball. Una qüestió que vulgui aclarir és un treball fet, bueno, està pensat per alumnes de tercer de secundària, i de tercer, això vol dir que són alumnes que tenen nocions per construir, és a dir, que no tenen un bagatge reflexiu molt, molt elevat, com veureu en els exemples. N'hi ha tres grans objectius d'aprenentatge, que és l'anàlisi, per una banda, i l'anàlisi primer de les situacions comunicatives i de com en aquestes situacions comunicatives n'hi ha usos concrets i llengües, o sigui, i usos en una o en més llengües segons la realitat. El segon és un objectiu que és, per una banda, conèixer formes lingüístiques, però també utilitzar-les i contrastar-les en altres llengües. I per tercer objectiu seria explicar les diferents formes d'expressar obligació. Bé, el punt de partida, com us he dit, és mostrar que n'hi ha una realitat, i moltes voltes és una realitat en diferents llengües, de la vida quotidiana on estan presents aquests usos d'obligació. En aquest cas és una imatge de l'estació de trens de Sorolla, on està la instrucció d'estar de no passeu en tres llengües, i aleshores pues, una qüestió important també és quines diferències, per exemple, es poden interpretar pel que fa a la tipografia, a la posició de les llengües, és a dir, perquè una està al centre i té una tipografia major i una altra està a esquerra i una altra a dreta, i com la de la dreta té una tipografia menor, és a dir, perquè això fa consciència de com es pretén mostrar l'estatus de les llengües, l'estatus real o l'estatus a on volem arribar de les llengües, no? Que és, normalment és un aspecte en què els alumnes no han reparat, no? És a dir, que quan hi ha aquest tipus d'instruccions també es poden mostrar aquestes coses. A partir d'ahí la reflexió s'orienta al seu entorn, és a dir, àmbits on ells poden reflexionar sobre com se comporten lingüísticament ells o les persones amb les quals estan en relació. Per exemple, així els entorns seleccionats són la casa, evidentment, però també les activitats d'oci, és a dir, els esports, els videojocs, les eixides en amics i també l'institut. I la pregunta és quin tipus d'ordre o d'instrucció reps o dones en aquests àmbits i qui la dona, no? És a dir, quina relació hi ha entre interlocutors, és a dir, perquè n'hi ha diferències si la relació és entre iguals o si és una relació jerarquitzada. Tot això sempre és un bagatge teòric que està implícit en l'activitat,
però que els permeta a ells situar-se davant les llengües. No? Us mostre algun exemple. Aquests exemples que mostraré són d'alumnes del que nosaltres anomenem grups de PEMAR. PEMAR en València són grups de millora de l'atenció de l'aprenentatge i del rendiment. És a dir, jo crec que el paral·lelisme serien com grups de altes dificultats, una cosa així, no? D'especials dificultats així. Aleshores, per exemple, en un cas, són reflexions en parella, diuen, a vegades la gent et fica normes igual que la teua mare, però al més reparo, no? Al més cortesia, diguem-ne. Per exemple, la mare diu, arreplega la teua habitació ja. En canvi, una altra persona t'ho diu dues vegades o més, ficant-li per favor al final de la frase, no? I una altra parella diu, les d'institut són més obligacions i com que les has de fer ja. En canvi, a casa, quasi sempre ho fan amb preguntes. Per exemple, Àngela, pots comprar el pa? Jo crec que ho fan perquè nosaltres pensem que són més bons i això sona millor que si ho fan amb l'obligació. Àngela, vés a comprar el pa. Al final t'estan dient el mateix, però canvia l'entonació i sona millor amb pregunta. Fixeu-vos que l'aproximació sempre és experiencial, és a dir, el que apel·lem és a la seva experiència comunicativa i a com ells són sensibles a les variacions en aquesta experiència comunicativa, no? I en els dos casos n'hi ha una sensibilitat a com determinades formes lingüístiques atenuen, no? Atenuen el caràcter d'ordre, el per favor, repetir l'ordre dues vegades en un cas, i en altre directament diu canvia l'entonació i sona millor amb pregunta. És a dir, que n'hi ha com una sensibilitat lingüística que cal aprofitar, però a partir de la manera que l'estudiant té d'aproximar-se a aquesta realitat. No? Quan expliquen al final d'aquesta primera fase, el que se'ls demana és una explicació bàsica, és a dir, de quines diferències troben entre un comportament d'ordre i un comportament d'instrucció. I aleshores, són maneres d'explicar i els diuen l'ordre és una cosa que has de fer sí o sí, perquè si no hi haurà conseqüències. I la instrucció pots fer-li cas si vols o no. I un altre diu, una ordre és una obligació que l'hem de fer sí o sí. Per exemple, has de fer els deures i alhora les ordres són expressions imperatives. En canvi, les instruccions són ordres que t'ajuden a aconseguir el que vols. Per exemple, en els esports hi ha entrenadors que et donen instruccions per a millorar el teu rendiment. Estan fent com una explicació més pragmàtica d'un tipus d'acte de parla diferent. I un altre diu, les instruccions s'usen per ensenyar-nos alguna cosa. Per exemple, una instrucció de casa d'un armari ens està dient com hi ha que muntar l'armari pas per pas. Aquestes instruccions es faciliten i ens ensenyen com hem de muntar l'armari. No? És a dir, que són sensibles a reflexions sobre la seva activitat comunicativa i també als recursos lingüístics que fan servir quan escolten o quan produeixen expressions que impliquen obligació. A partir d'ahí, és a dir, després de situar-los en el món de l'expressió de l'obligació, el que passem, diguem-ne, és a la fase d'indagació. I en aquesta fase d'indagació n'hi ha activitats de diferents tipus, jo mostraré algunes. Esta, per exemple, de noves situacions de comunicació que puguen reconèixer, i el que se'ls proposa és que, bueno, se'ls ha presentat abans el repertori de formes lingüístiques i se'ls demana que escriguin quin és l'ordre, quina forma lingüística que pensen, quina forma lingüística han triat i que expliquen una mica com és aquesta forma lingüística. No? Si és diferent, si observeu treballar en situacions reconeixibles que no en oracions abstractes, perquè en una oració abstracta no està la situació comunicativa, s'ha d'imaginar, mentre que, per exemple, aquestes vinyetes, el que immediatament fan és que l'alumne es posa en disposició de recuperar la situació comunicativa. No? I això, pel que deia abans de la importància de la interacció, aquesta és una interacció d'una parella intentant explicar si una cosa és perifràstica o no és perifràstica i estan fent servir ja el metallenguatge. Aleshores, és un verb perifràstic, creo, porque mira, dice, corre, vale, que es uno y luego anar, ¿no?
és un context que estem parlant, David. I l'altre diu, pues sí, i diu, són dos verbos, no? I pues lo ponemos porque creo que sí. Dice, no es un imperativo, que en corre tienen que anar a clase es un verb perifràstic, perífrasi. Dice, no, perífrasi verbal, mejor dicho, perífrasis verbal. Y en Cayo Vicente usa Alejandro ahí también, ¿no? Dice, no, eso ya no es una ordre directa. Dice, Cayo Vicente usa también, calla, el calla, tú calles, dice, es un imperativo, ¿no? Porque diu calla't ja, o sea, calla't ja. És a dir, que esa és la manera que ells tenen de parlar sobre, de reflexionar sobre les llengües, diguem-ne, aproximant-se al metallenguatge que se'ls ha proporcionat. No? En una altra situació parlem de per a què ens serveixen les preguntes retòriques amb intenció d'ordre i els han d'indicar una situació que puguen reconèixer on es podrien dir. No? Aleshores, han d'explicar la situació, formular la pregunta i explicar la intenció que té aquesta pregunta, no? A partir de l'exemple que se'ls ha donat, perquè n'hi ha preguntes retòriques que no tenen una intenció d'ordre. No? I una altra part d'aquesta indagació és els requisits normatius. Aleshores, el que es mostra és que dins de les perífrasis verbals n'hi ha uns requisits normatius que fan que, mentre, bueno, pues que n'hi hagi expressions que es consideren aquí sí correctes i d'altres que no són correctes. No? I n'hi ha dos exemples, una des de premsa, on es reprodueix unes declaracions d'un esportista i que diu que tenim que jugar, que és una expressió molt, molt present en la parla habitual en València, però també en una explicació, per exemple, això és un PowerPoint d'una explicació de física on es fan les definicions de diferents elements utilitzant també el mateix tipus de perífrasi, no? Força que tenim que aplicar, força que tenim que vèncer. Aleshores, és una manera de que els entenguin que evidentment tenen un repertori d'opcions al seu abast, però que dins d'aquest repertori n'hi ha requeriments normatius. Per què? Pues perquè, com els expliquen, n'hi ha formes de parlar millor que d'altres. No? I aleshores, que quan les fem servir, hem de saber també com, quines són les normes que hem de controlar. No? I l'altra part és el contrast de llengües, és a dir, bueno, totes les llengües tenen formes d'expressar obligació? Sí. Utilitzen les mateixes formes lingüístiques? Anem a veure, no? I aleshores ahir el contrast és entre el cartell és en castellà i en anglès i ells han de explicar, no? I se'ls dona una plantilla, per dir-ho d'alguna manera, per afavorir el que seria l'expressió metalingüística, perquè si no és molt difícil per a uns alumnes el fer textos metalingüístics que no siguin reproduccions de definicions gramaticals. No? I aleshores ells diuen, els cartells estan escrits en anglès i en castellà, diu el primer, i serveixen per a donar ordres. En els cartells en castellà s'han utilitzat com a recursos gramaticals imperatius, mentre que en anglès s'han utilitzat perífrasis. En traduir-los al valencià hem posat en la primera imatge els treballadors han de rentar-se les mans després de treballar. És a dir, hem triat com a recurs gramatical una perífrasi verbal perquè és el mateix, és a dir, perquè és un recurs que té el mateix valor expressiu. Penseu que sempre l'acostament és semàntic en primer lloc, és a dir, experiencial, semàntic, discursiu semàntic i en tercer lloc morfològic, no? I l'altre diu, en els cartells en anglès s'han utilitzat com a recursos gramaticals perífrasis, mentre que en castellà s'han utilitzat imperatius. En traduir-los al valencià hem posat perífrasis verbals. És a dir, que els decidissin, en aquest cas, l'avantatge de contrastar llengües és que paren atenció en les formes, no només en el significat, perquè han d'identificar formes en llengües diferents. Finalment, ells en la tercera fase han d'escriure un decàleg, i aquest és un exemple, un decàleg, en aquest curs havien decidit fer un decàleg del bon amic adreçat a xiquets més menuts que ells, i després han d'explicar un poc quines són les formes. Si mireu, en aquest cas han respectat l'ús de les perífrasis, però després n'hi ha problemes normatius diversos en la resta del text. No?
És un cartell digital i bueno, l'han de difondre i després han de reflexionar, no? A partir d'un text on han d'explicar com han escrit el decàleg, no? I aquesta reflexió la fan també en parelles i aquesta seria un poc la transcripció, no? Diuen, hem escrit un decàleg sobre el bon amic adreçat als xiquets de 9 anys. Per a indicar l'obligació han emprat les següents formes verbals. Hem utilitzat les perífrasis verbals, per exemple, en has de fer, per expressar una ordre i a la vegada una obligació. En canvi, no hem utilitzat imperatius perquè no ha fet falta, perquè en les perífrasis verbals hem completat el text millor. Les explicacions, com veureu, són molt, molt bàsiques, però diuen, si haguem de traduir, este és molt interessant perquè fixeu-vos que diu, si haguem de traduir alguna de les normes en el romanès, evidentment això no se'ls demanava, però és evident que una de les estudiants era romanesa, i diu, triaríem, els bons amics s'han d'ajudar, i la formularíem com a prieteni, bun, trebulles, hacia ajuda, que és perífrasi també en romanès. I si haguem escrit el decàleg en castellà, hauríem triat les mateixes formes verbals. És a dir, que la construcció del concepte perífrasi o la construcció del concepte imperatiu o la construcció de qualsevol concepte gramatical ultrapassa no només l'àmbit d'una llengua concreta, sinó que se n'adonen que són expressions que poden ser utilitzades, vamos, que existeixen en diferents llengües, no? I finalment el que fan és un escrit de reflexió final on expliquen pues eso, les diferències entre ordres i instruccions i les formes que tenen d'expressar obligació. I diuen, donar ordres i instruccions no és el mateix perquè ordre ho has de fer ja. Instruccions és una recomanació de com fer-ho. Com a parlants tenim molts recursos gramaticals per triar, per exemple, perífrasis verbals, imperatius. I diu, personalment jo preferix imperatius per donar ordres en valencià, perquè és més fàcil. I vull dir que en esta mostra el que volem plantejar és que treballar des d'aquesta perspectiva de l'ús, és a dir, fer un plantejament inductiu del treball gramatical a l'aula, implica treballar en la variació lingüística en funció de les situacions comunicatives de manera ineludible i també permet que els alumnes siguin conscients del valor que tenen les variacions gramaticals i que dins d'aquestes variacions n'hi ha requisits normatius segons les llengües, no? Aleshores, el que ens adonem de l'anàlisi de les interaccions dels estudiants i dels textos que fan és com s'acosten a la construcció d'aquests conceptes, no? Que combinen criteris morfològics, semàntics i discursius i sempre fan referència a la seva experiència com a parlants a l'hora de raonar sobre les llengües, en la qual cosa intentem que no hi hagi aquest rebuig cap a la gramàtica que habitualment fa a les aules, sinó que se n'adonen que és una forma constitutiva del seu comportament en les llengües, no? I el contrast interlingüístic afavoreix la percepció de les formes gramaticals i la interacció ens permet l'acostar-nos al procés de conceptualització, és a dir, que és gradual, que és progressiu i que és molt tentatiu. És a dir, començar a fer servir el metallenguatge és una manera de conceptualitzar. No comencem per la definició, sinó comencem per el bon ús del metallenguatge en les situacions adients i anar des d'ahir a una abstracció que progressivament s'anirà construint. Treballar sobre l'ús lingüístic implica que hem de ser conscients de que l'ús no implica reflexió, però la reflexió sobre l'ús permet construir nocions gramaticals i un ús conscient de les llengües. N'hi ha d'altres seqüències que plantegen un acostament al coneixement del sistema des d'una altra vessant, no? des de, per exemple, necessitats expressives com l'expressió obligació, sinó preguntes de per què els parlants se comporten d'una manera o d'una altra, no? Una que és esa de per què
angloablantes no construyen correctamente la oración por las tardes, yo practicar deportes, ahí ens situem en la norma lingüística, no? Perquè un parlant nadiu no s'equivoca mai i un parlant estranger sí, i aleshores hem de saber què és el que n'hi ha implícit en el comportament del parlant nadiu i què serviria per explicar-li a l'angloparlant perquè està fent mal en determinada construcció. No? I està de, els estudiants sabem usar el pronombre feble en, interroga sobre el un problema de l'ús, en aquest cas dels pronoms febles, en el cas de l'en i de l'i, i el que es planteja és com una mena d'exploració sociolingüística de com es comporten els nostres companys en relació amb el pronom en, i per averiguar-lo hem de fer una enquesta, no per a preguntar tu saps utilitzar el pronom en, sinó posar-los en situacions on podem observar com el fan servir i a partir d'ahí podem adonar-nos de quina és la situació del comportament lingüístic d'una petita comunitat de parla que serien els nostres estudiants, és a dir, és una aproximació a una reflexió d'un altre tipus. I ja per acabar, el que volia insistir, el que hem intentat mostrar és que el integrar el què i el com en l'ensenyament de la gramàtica implica replantejar com entenem l'ensenyament de la gramàtica a l'aula i com intentem que l'estudiant no rebutge la gramàtica com si fos un constructe aliè absolutament a la seva realitat. Aleshores, el partir de l'ús i fer que l'ús siga el camp d'indagació ens permet anar a poc a poc a fer-les parlar sobre les llengües, sobre com les utilitzen, sobre les formes i, diguem-ne, acostar-se d'una manera més actitudinalment favorable cap a les llengües, que al final és l'objectiu. És un poc el plantejament del que s'anomenen gramàtiques retòriques o gramàtiques d'opcions, d'eleccions, en lloc de gramàtiques, o sigui, gramàtica escolar retòrica o d'eleccions, és a dir, de mostrar que és el parlant el que té la paraula i el que té la decisió i que el que nosaltres mostrem és les possibilitats que la llengua ofereix i les decisions que ha de prendre d'una manera més o més conscient. No? I aleshores, en aquest sentit, torno a insistir en que la interacció a l'aula, és a dir, escoltar com parlen els alumnes de les llengües i ens proporciona informació sobre com conceptualitzen, sobre com entenen les llengües, sobre com entenen els usos, més enllà de com volem nosaltres que conceptualitzen, és a dir, que és prestar atenció a la manera progressiva de passar d'allò que es diu que és el pas de l'espontani al conscient, que deia, entre d'altres, Vygotsky. I res més, és un poc el plantejament que volia plantejar-vos i donar-vos les gràcies per l'atenció. Bones tardes. Jo només volia fer una, no sé si pregunta, qüestionament o observació. A mi m'ha semblat molt bé el plantejament, però aleshores un s'ha de preguntar i ara com el posem en marxa. Aquest plantejament implica d'entrada que els estudiants parlen més o menys les llengües a partir de les quals faran una inducció. No sempre és així. Però sobretot implica que el professor és capaç, primer, d'entendre què parlen els estudiants i, segon, d'entendre quines induccions hi ha, etcètera, etcètera. Els professors, una bona part dels professors, ho sento molt, avui a Catalunya com a mínim, no han estudiat català mai a la vida. Cap assignatura, enlloc. Tots els professors de batxillerat que venen de Belles Arts, periodisme i tantes altres coses, no han fet català. I quan fan, si el fan, perquè no tots el fan, el màster de formació del professorat, tampoc fan català. Almenys en els universitats que jo conec, i en conec alguna de bastant bé, no fan res de català. Aleshores, aquests alumnes són incapaços de posar en marxa un sistema
educatiu que pot ser fantàstic, però ells no són capaços. Bé, una de les qüestions, quan deia que en una de les fases del projecte el que hem fet és replegar evidències empíriques, vol dir que hem treballat en aquestes seqüències en espais molt diversos. No? És a dir, que nosaltres volíem primer que la proposta fos utilitzable per professors sense l'obligació de ser un especialista. Perquè si demanem que un mestre o que un professor de secundària siga un superespecialista, mai ho faran. No? Aleshores, hem experimentat en escoles de molts llocs, és a dir, i tenim dades de molts llocs. Aleshores, el que ens adonem és que és veritat que intentem que s'entenga el plantejament, és a dir, si el plantejament s'entén, és a dir, que és l'ús és important, prestem atenció a l'ús, l'ús es fa en paraules i expressions a les que hem de prestar atenció, diguem-ne que l'instrument d'ajut que nosaltres oferim és tot allò que el professor necessita per poder dur-lo a l'aula sense tenir la sensació de que no és un especialista i que no ho pot fer. Perquè si esperem que els professors siguin lingüistes o filòlegs tots, no ho farem mai. Aleshores, en les experiències que tenim vora 100, més o menys, ara mateix, el que constatem és que n'hi ha interpretacions diferents del dispositiu. I aleshores, n'hi ha, per exemple, diferents, però des del nostre punt de vista, vàlides en un sentit. És a dir, que tot el que és exploració d'usos s'entén prou bé. Tot el que és mostrar el repertori també. Diguem-ne que la part que més costa és la de dirigir la reflexió conscient. És a dir, per exemple, quan els alumnes parlen a l'aula, com converses com aquesta que us he mostrat, cal una certa sensibilitat per a veure que hi ha darrere de paraules que ens poden semblar molt, molt, molt banals. No? I aquesta és la dificultat. Jo crec que les diferències quan analitzem i quan analitzem les entrevistes dels professors estan més ahí que no en el... És a dir, nosaltres el que volem fer és un plantejament de gramàtica que els mestres i els docents entenguen com a accessible, perquè si no l'entenen com a accessible no el faran. I aleshores, accessible vol dir que no se les va examinar de no se sap quins coneixements lingüístics, que poden consultar i nosaltres els proporcionem els elements de consulta. Aleshores, evidentment coneixem la realitat i saben que n'hi ha professors, però per exemple els professors que venen de periodisme, de comunicació audiovisual, que ara n'hi ha molts, almenys en València, tenen una sensibilitat particular que és molt interessant a l'hora de treballar amb els usos, que de vegades, per exemple, els professors que tenen una formació més lingüística o més filològica tenen una certa rigidesa perquè sempre han treballat des de la teoria a la pràctica i aleshores consideren que si no han explicat absolutament bé no sé quina noció, no poden fer res a l'aula. No? Mentre que, per exemple, hi ha una major versatilitat en un altre tipus de docent. I per als mestres de primària, que és, per exemple, un camp molt específic, perquè són generalistes i aleshores han de saber de llengua, però també de matemàtiques, de ciències i de geografia, precisament la sensibilitat cap a l'ús de les llengües i cap a parlar amb els alumnes sobre allò que entenen, de vegades és major, perquè són més sensibles a aquesta manera espontània, ingenua, que tenen els nens de parlar, mentre que els determinat tipus de professora de secundària està esperant definicions, i no volem definicions, és a dir, perquè les definicions estan en totes les gramàtiques que tenen al seu abast, i l'alumne pot repetir una definició i no entendre res, no? Aleshores, nosaltres ahir som una mica més optimistes, que vol dir que no cal desconèixer la realitat, que és la que és, i cal treballar amb ella, i aleshores, tampoc pretenem canviar el món, pretenem mostrar una altra manera d'acostar-nos a la gramàtica, no? I de estimar les llengües a partir del coneixement de les llengües, que això em sembla molt, molt important, no? És a dir, això de que les llengües no donen por als alumnes i la gramàtica no sigui un rotllo, no? Sinó que sigui un element de curiositat i d'indagació, no? Perquè per ahir també
ens acostem a ese, esa, no sé, no recordo el terme tècnic que ens ha dit el doctor Pradilla, però esa estima de les llengües que tenen al voltant i de saber, per exemple, que les llengües tenen recursos similars, també equipara la visió que tenen de l'estatus de les llengües. No? Eso de, y esto son perífrasis. Entonces, sembla que dius perífrasis i que la teva llengua tinga perífrasis és un element de prestigi, no? Això és curiós, és molt interessant. Sí. Meus de filologia catalana i els que no són estudiants meus no saben què vol dir perífrasi. Dic això, i que una bona part dels professors de batxillerat no saben què vol dir perífrasi. Que hi ha molts que sí, no estic carregant-me el sistema, però avui, tal com està entrant la gent a fer català, veig gent que ha entrat de matemàtiques i com que no hi ha professor de català li diu fes català, i et ve allà i et diu, escolta, és que no tinc ni idea. No sé ni què plantejar-me, perquè no, mai he pensat en la llengua. Aquest tio és incapaç de fer tot això que estàs dient. I n'hi ha molts d'aquests ara, eh? Sí. Molts. Perquè fixeu-vos-hi, és un tema molt important. Aquí han quedat vacants les places de català dels instituts, han quedat una quantitat enorme de places que no han estat ocupades perquè la gent no hi ha volgut anar. I qui farà les classes de totes aquestes, d'aquestes places buides? Els professors que han anat a fer altres coses i que s'obren, i que aleshores hi faran fer això. I aquests professors no són capaços de fer tot això. Jo n'estic convençut. Potser sóc massa pessimista, o potser ho veig mal, no sé. Voldria creure de veritat que no, eh? Perquè, però a vegades, i no estava parlant de filòlegs, jo no penso que hagin de ser filòlegs els professors, entre altres coses perquè sóc professor de filologia i sé el que saben els filòlegs. Els professors i els alumnes de filologia de la universitat, tots dos. Sí, a veure, jo crec que el professor Nadal, clar, a veure, posa el dit a l'anafra en definitiva en una qüestió, que és el gran desbaratament en què vivim avui en dia l'ensenyament del català en el nostre sistema educatiu. Diguem, el model lingüístic educatiu nostre, evidentment, ens fa veure que hem viscut en una gran ficció i que això ens ha generat una frustració importantíssima que encara més es va incrementant justament per aquestes qüestions que planteja, no? De que l'ensenyament del català, doncs, en principi, no és a les mans de gent que conegues, i més no, aquest vessant més formalista. No? Jo entenc també a la professora Rodríguez quan diu, perquè està parlant en definitiva d'una solució molt possibilista de posar a l'abast dels docents un model que siga realment, bueno, el gros dels docents, prou assumible. No? Bé, jo crec que el que estem parlant de coses una mica diferents. Ara, jo també no vull deixar dita una qüestió, si m'ho permeteu, no? Jo soc del pare que aquestes jornades són molt útils, tant que posem damunt de la taula tota una sèrie de qüestions, però la situació de la llengua, si voleu, la situació de les llengües a cada territori, en definitiva, requereix d'un plantejament a fons on l'escola hi tinga un paper preeminent. És a dir, el model lingüístic educatiu, des del meu punt de vista, ha de ser objecte de reflexió rigorosa i peremptòria per a treballar les relacions interlingüístiques. Estem en un món multilingüe que ha vingut per quedar-se, i en conseqüència bé haurem d'entomar aquesta realitat per positivitzar-la, per dir-ho d'una manera. Més enllà d'això, també el tema que avui ens aplegava, no? Que és la variació lingüística, aquesta variació interna de la llengua i com l'hem de gestionar. Bé, això passa, jo crec que és un tema clau fonamental, i avui hi havia, en definitiva, aquí al costat, justament contraprogramant-nos els uns amb els altres, hi havia la presentació, no sé si el professor Nadal hi ha anat, la presentació justament
vaja, d'una sèrie d'idees a partir de les quals s'ha de poder vestir una evolució del model lingüístic educatiu a Catalunya. Això és clau. Però les idees que puguen sortir, si no formen part d'un plantejament molt holístic, en el qual jo crec que és fonamental que ens posem d'acord en quin és aquest model de gestió inter- i intralingüística, que siguem capaços de formar els formadors, és a dir, que comence, en definitiva, aquest acord comence amb la preparació d'un professorat, a les mateixes escoles de formació del professorat, no ens en sortirem. És a dir, és un procés que requereix pensar-lo molt bé i ensenyar-lo, en definitiva, als qui l'hauran d'aplicar. I tot això, si fóssim capaços de fer projectes col·lectius i portar-los a terme, doncs podria començar a quadrar. Si no, crearem un model i els models els fan bons les persones que els apliquen. I si no els poden aplicar perquè no han estat formats en aquella qüestió, doncs ja hi som. No, no vull dir res més, en definitiva, que és molt important un plantejament global d'aquesta qüestió. Definir un model, intentar arribar a un acord, si això és possible, ensenyar-lo des de la base als qui l'hauran d'aplicar i aplicar-lo exhaustivament i rigorosament als diferents espais on pertoca. Volia fer una o dues preguntes a la professora Costa, que té el mateix cognom que jo també dic Costa. No sé si he entès bé que la variació intralingüística és molt freqüent a les aules a Portugal, a primària, a secundària, perquè el que passa aquí a Catalunya, jo diria que la variació intralingüística a l'aula, i si no em corregirà la Sandra Sabater, que fa la tesi sobre això, és a dir, la variació intralingüística d'estudiants que parlen diferents dialectes, jo diria que a primària no és gaire freqüent perquè la comunitat és bastant homogènia, a secundària potser ja és més freqüent. Potser és més freqüent a la universitat, perquè la universitat és on, no? On ve gent de tot arreu. Aleshores, a mi m'ha cridat l'atenció, no? que es plantegi que entre l'alumnat doncs, hi ha variació intralingüística. Jo diria que a Catalunya no passa això, entre l'alumnat. Una altra situació que es dona és que potser el professorat, que és funcionari i que va destinat a un lloc, doncs arriba i no és de la varietat, sobretot a primària, i aleshores això planteja dubtes. No? Tinc més coses, però m'agradaria sentir-la. He incluído en la variación intralingüística el tema de la variación dialectal, que es la que creo que se está refiriendo, o sea, variación geográfica dentro del catalán. Pero yo me estaba refiriendo también a variación como el ejemplo que la profesora Carmen Rodríguez ha dado, que ha trabajado más la variación diafásica y diastrática, o sea, la variación existe siempre desde primaria en todas nuestras lenguas porque incluso un hijo de un profesor de filología catalana no llega a la escuela hablando y no sería normal, yo no hablo con mis hijos en una circunstancia informal como hablo con mis estudiantes o aquí de una manera formal. Las escojas lingüísticas son a veces tácitas, otras veces conscientes, pero hay escojas y la variación intralingüística existe de estas formas. El segundo tema es muy interesante, que es a la hora de formar profesores, tenemos una
incluso dentro de esta idea del monolingüismo que existe también en el caso portugués, en el territorio portugués, nos miramos un poco como en, me está describiendo con el catalán, muy monolingües. Y hace no mucho tiempo una compañera me contaba que una estudiante de prácticas, o sea, una profesora en formación, ya haciendo el máster de portugués para primaria, tuvo que, era de Madeira, de una de las islas portuguesas, donde la variación es muy, las diferencias entre dialectales son muy acentuadas. Y esa estudiante tuvo que intentar, o se autoinfligió la norma, en fin, la norma dominante, e intentó cambiar su forma de hablar principalmente, y después ha sido colocada en una escuela en Madeira, ¿no? Y tenemos esta contradicción en un registro que parece ser monolingüístico, pero existe la variación también a partir del profesor, y en el caso portugués, no sé, yo creo que en periódicos españoles ha salido el tema de que el profesorado portugués no está intentando luchar por el derecho a estar en escuelas de su área de residencia. Y pasa mucho tener profesores en primaria, profesores que hablan un dialecto distinto, y claro, y hay diferencias fonológicas y lexicales y sintácticas. O sea, la variación intralingüística dialectal también entra en el aula por esta vía del profesor que proviene de regiones distintas. Y aún así me planteo si en ese panorama muy monodialectal no habrá el caso de abuelos de una parte de Cataluña y abuela de Valencia, y que esas identidades en la cultura de cada uno no puedan venir como forma de objeto de reflexión lingüística. Porque yo creo que, bueno, yo contacto con realidades distintas en la formación de profesores, y también sé que el portugués es enseñado en distintas partes del mundo por personas que no tienen formación en lengua y lingüística, y tengo alguna, y creo que hay caminos distintos, y si esto no existe en lo que llamaré formación inicial, de todas formas hace falta una política de lengua, que, y puede ser a través de proyectos como el que ha sido presentado. Hace falta una política lingüística de formación del profesorado durante lo que llamaré formación continuada, que forme lingüísticamente y presente y didácticamente, y que presente herramientas, en fin, aunque sea una terminología lingüística o formas consensuales entre teorías, pero que sean formas pensadas y bien fundamentadas lingüísticamente. Y es en ese momento en el que es muy importante el diálogo entre disciplinas de la lingüística y la didáctica, incluso para formar esos profesores que, proveniendo de una área como el periodismo, tiene otras capacidades, por ejemplo, la lectura de imágenes, la forma de comunicar con algunas intencionalidades, y si pueden capitalizar. Pero sí, yo tiendo a defender que hace falta una política de formación del profesorado sobre las lenguas. Sí, al final de la seva exposició
vostè feia unes preguntes com si es pot mesurar la variació lingüística, no? I s'han de corregir, preguntava, no? Entès, eh? Els trets de variació lingüística s'han de corregir. Jo tinc la meva experiència, ja és de professor d'universitat. Aquí tinc dos exalumnes que han sobreviscut, eh? I a l'assignatura de primer de llengua catalana, les pràctiques, tenim la sort, i faig una mica la pilota a la institució, de tenir la gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans, que, com ha explicat el professor Pradilla, és composicional, de manera que ell és valencià i ella és tortosina. Quan escrivien a la meva assignatura, jo tenia oberta la gramàtica, i quan ell feia una cosa que a mi em cridava l'atenció, doncs mirava la gramàtica i hi havia una manera objectiva de mesurar i de, si havia de corregir o no havia de corregir. No sé si en portuguès tenen aquesta mateixa situació. No, gracias por compartir esa sugerencia. Eso era lo que yo, a mí me gustaría poder desarrollar para el portugués, pero aún tenemos dos normas hegemónicas por cuestiones históricas y económicas, que es el portugués europeo y el portugués de Brasil. Aún así, en situaciones como esta de los exámenes nacionales, con el tema del anonimato del candidato, ¿no?, del estudiante, no podemos hacer ese trabajo, que yo no domino esta variedad, esta norma de esta variedad, pero puedo consultar la norma brasileña e intentar ser correcto y no corregir lo que está correcto según otra norma. Hay situaciones como los exámenes nacionales en que aún no tenemos una solución para eso. Y el problema más extremo es la cuestión de la no estabilidad de las normas de las variedades africanas del portugués. Y esto no nos permite saber, por una parte, porque tenemos aún un proceso de mudanza en las lenguas que no está estudiado, por ejemplo, todo el proceso de las lenguas del portugués en contacto con las distintas lenguas bantu no está descrito. O sea, hay mucho trabajo de lingüística de campus por hacer, de sociolingüística, y no tenemos esa respuesta tan fácil de es esto o aquello. La podríamos tener o podemos tener en clase para el portugués europeo y para el portugués de Brasil, no en el caso de las otras variedades, y para eso estamos trabajando. Incluso en territorios como en Guinea, donde no sé si de hecho existe un portugués de Guinea, porque el estatus del portugués es como una lengua, es como una lengua segunda, aprendida solo en situación formal. Es lo que sabemos es que menos del 30%, Margarita Correa incluso nos da números menores, de hablantes del portugués en Guinea, y son gente que son profesores de la enseñanza superior, profesores de lengua, y por eso incluso el estatuto del portugués es casi solo como una lengua que sirve funciones del Estado. Y es otro trabajo, porque también no puedo tener la ilusión de decir ¿por qué no se enseña en las lenguas minoritarias o no se utiliza para el criollo para las lenguas minoritarias? A lo mejor ese puede ser un camino en lugares como Cabo Verde. En otros sitios no hay dinero para publicar y acceder al conocimiento y la actualización científica que permita tener todo traducido y producido en criollo. Pero trabajaremos para eso, ¿no?, para defender las lenguas minoritarias.
Hola, moltes gràcies als tres. Sí, seguint l'experiència des del meu punt de vista també va ser, és a dir, quan jo estudiava la carrera i el màster també vaig tindre aquest tipus de qüestió molt en ment, no? Com a valencià, com a adaptar o no, i al final la decisió va ser no. la meva manera d'escriure, sobretot, és que de parlar, al nou context on em trobava, no? M'he d'adaptar jo, s'han d'adaptar ells, i de fet va ser el primer treball que vam fer a la teua assignatura, en l'assignatura introductòria a la sociolingüística que fèiem, era precisament el cas d'una valenciana que arribava a Barcelona i tenia esta qüestió en ment, no? I des d'aquest moment ja em va cridar l'atenció perquè, clar, des del meu punt de vista m'arribava a plantejar he de modificar algunes qüestions, però en cap cas vaig tindre en ment que una possibilitat era que ells parlaren millor català que jo. És a dir, això no em va passar pel cap. En canvi, treballant en aquesta mateixa pràctica, sobre un cas que era el meu, amb altra gent, amb gent de Barcelona o de l'entorn del català central, diguem, em vaig trobar que en absolut això era una cosa acceptada per tothom, i em vaig trobar amb català neutre, català general, coses així, que, bueno, i potser des d'ella em vaig començar a interessar, però ara mateix, com a inici de docent jo mateix a la universitat, en una assignatura que precisament es dedica a comparar la normativa del català i del castellà per a buscar les interferències així més discretes que fem, m'ha agradat trobar-me amb aquestes recomanacions que de fet ja faig, potser no tant per l'esperit didàctic sinó per la meva experiència personal, de preguntar quines són les varietats d'origen de les persones que tinc davant, no? I després, en concordança amb això, diguem, donar quan puc, quan tinc els coneixements, sobretot de valencià, però en algun cas també de baleàric, poder proveir, no, a la persona en concret, que a vegades es poden sentir un poc incòmodes perquè em deixis només a una persona en concret, quines són les coses que podem fer o no. Bé, i en tot este tema també estava pegant voltes a una qüestió que me plantejo sovint en la recerca, en la meva recerca, sobre... també connectant-ho amb els dubtes que em plantegen els alumnes que són d'altres varietats, quan jo els dic, això ho pots dir, i sovint és, i això altre ho puc dir? No, això ja no. I per què? No? I tot allò que comentava el professor Padilla de la dosificació, de fins a quin punt hem de fer aquest esforç de canvi quan ens acostem a parlar en varietat estàndard. També volia demanar-li si, també com a membre de la secció filològica, encara que no hi hagi receptes màgiques, quins serien per a ells els criteris més bàsics per a definir què s'ha de dosificar i què no, no? Perquè sovint es parla en llengües hegemòniques d'allò que es veu en el registre estàndard, mitjans de comunicació, literatura, fins a un cert punt, no? Ara ja no tant. Però, clar, en una situació a Catalunya, cap problema, molta institucionalització, al País Valencià, a mi em diuen els contextos formals, has de pensar en els contextos... Quins són els contextos formals? Gent que treballa a la universitat, no? Que té un ús normalitzat de la llengua, i n'hi ha uns mitjans de comunicació, un espai comunicatiu molt reduït, però almenys hi ha ara una televisió pública i una ràdio pública, on l'incompliment d'allò que hauria de ser estàndard és constant. Vull dir, hi ha uns locutors molt precisos, però qualsevol altre col·laborador que no siga el principal de les notícies, diguem, o persones molt, molt, molt concretes, tots els reporters, tots els col·laboradors i molt més els entrevistats no són gens consistents en l'ús de l'estàndard. Per tant, en casos així, a què ens atenem per a dir això s'ha de dosificar i això no? Sí. Bé, no és una tasca fàcil, eh? De tota manera tenim orientacions, jo crec que a les quals poder recórrer. A veure, un missatge que he intentat deixar clar
és que, bé, que la modelització lingüística està molt vinculada, en definitiva, a l'horitzó de normalitat al que aspira la comunitat de parla en qüestió. No dic la comunitat lingüística, dic la comunitat de parla en qüestió. És a dir, la nostra comunitat lingüística presenta un conjunt, jo en deia, una constel·lació de comunitats de parla que han viscut circumstàncies glotopolítiques diferents i la llengua es troba en un estat d'anormalitat matisat, diferent a cada lloc. El que tu planteges és evident que és diferent de l'estat de la llengua aquí a Catalunya. Clar, pensa que jo, per a mi hi ha una forma, o sigui, en el marc, diguem-ne, d'un enfocament comunicatiu, hi ha una formalitat, hi ha una informalitat, hi ha un conjunt de situacions comunicatives on la varietat, és a dir, on la norma ha de ser, allò que diu l'Isidor Marí, la norma és l'esquelet de l'estàndard, no necessàriament tota la norma, però ha de ser l'esquelet en la formalitat comunicativa, no? I en la no formalitat, en definitiva, doncs, ha de senyorejar, i dic ha de senyorejar la variació diatòpica, social, que tenim, perquè volem que aquesta variació tinga continuïtat i ha de tenir un espai on poder-se substanciar. Ara bé, en la formalitat, fixa't que amb l'evolució de la normativitat de la llengua catalana, hem fet, nosaltres el que hem fet, si ens situem en aquest marc de Haugen, el que hem fet és, tradicionalment, tenim una normativa embrionària, fem una selecció, diríem, una selecció asimètrica de trets que privilegia una mica més la varietat oriental de la llengua en aquesta composicionalitat i polimorfisme, però fixa't, per exemple, que en la façana gràfica el privilegiat és el valencià. Diguem-ho així. No, és que és qui en definitiva lleig com escriu. No? Bé, dic, per això què ha passat amb el temps? Hem fet una selecció, hem elaborat un corpus prescriptiu, l'hem posat a la disposició dels usuaris i els usuaris han anat fent, fins que resulta que al segle XXI ens n'adonem que aquesta llengua potser caldria, m'ha donat algun símptoma, no? Potser caldria reactivar-la des del punt de vista normatiu. I s'ha tornat a la fase de selecció. I aquesta fase de selecció s'ha fet més generosa i, per tant, hem agafat més recursos expressius, també per a la formalitat. També per a la formalitat. Per tant, jo crec que una orientació clara és que el valencià, que l'insular, que el tortosí puga pouar dels recursos expressius que la norma permet per poder garantir aquesta identització, que parlava la doctora Costa, per poder garantir aquesta identització, que ja veieu que en les llengües minoritzades és especialment important. És especialment important. Per tant, jo crec que tenim avui una normativa suficientment ampla, amb presència, diguem-ne, de força recursos expressius per poder garantir aquesta indexicalitat territorial o social, però també un model, diguem-ne, de llengua comuna, on l'eficàcia comunicativa, sense ser fetichitzada, però sí que no se'n ressenta excessivament, no? És aquest equilibri inestable, no? Però tenim, jo crec, avui un corpus prescriptiu que s'ha de completar amb el diccionari. Amb el diccionari hi ha una feina important a fer. El diccionari s'ha d'alinear amb la ideologia de la gramàtica per acabar de tancar una proposta, jo diria que força, força generosa des del punt de vista variacional. En relació a això de les variacions i de diguem,
el límit entre el límit, vaja, l'espai que hi ha entre, són diguem l'estàndard i tota la resta, que va baixant fins a arribar a la llengua individual. O sigui, jo sostinc que una llengua és un... Jo no parlo de llengua, parlo de llengua completa. I per mi la llengua completa és des de la llengua de cadascú, que és poc diferent de del veí, però mínimament diferent, i que aleshores per integració, per simplement perquè ens comuniquem, doncs la meva família, cadascú parla la seva llengua, però acabem creant la llengua de la família. I la meva família amb la família del cantonada creem la llengua dels veïns. I després, i així es van creant llengües que continuen existint fins que s'arriba a una llengua més o menys comuna, que en principi és una idea només, és una abstracció. Tu continues utilitzant sempre una llengua concreta, sigui la de casa meva, quan parlo amb mi mateix, sigui la que parlo amb la meva família, sigui la que parlo a Girona quan estic a la meva ciutat, sigui la que parlo ara aquí, que no és cap d'aquestes altres. És més o menys una llengua que intenta ser una mica formal i prou. I això és el que parlem. La llengua no la parlem mai, en principi. Fins que es crea una ideologia monolingüista que acaba dient aquesta llengua que més o menys hem dit que era comuna, l'escrivim, la convertim en llengua escrita i ara ja es pot utilitzar per escriure. I després ve un segon pas que diuen i ara utilitzeu-la per parlar. Per tant, parleu com escriviu. I aleshores es crea una llengua escrita i parlada concreta que s'ha apoderat de l'espai lingüístic i intenta eliminar tot el que era la llengua de veritat, la llengua completa. I aquí es crea un problema gros. Un problema gros que, en el cas de la variació social i diacrònica, etc., és un problema relativament petit, en el sentit que és sentit sense dolor, però que en el problema de la variació geogràfica és sentit amb un dolor extraordinari per la gent que ho pateix. És a dir, jo, que soc un gironí i parlo estàndard, bé, parlo, diguem, el català central, per tant, soc molt pròxim a l'estàndard, però hi ha alguna cosa que no, i quan a casa els meus nets em diuen que mengen tomàquets o que el fred no sé què, jo els fotria fora de casa, la veritat, perquè a casa es diu tomata i fred, en femení i en masculí, la fred i el tomata, no, perdó, la fred i la tomata, no el fred i el tomàquet. I jo això, bueno, és una anècdota, però hi ha gent que ho viu molt malament. Hi ha gent que ho viu perquè ells sí que veuen amenaçada la seva identitat més pròxima, que és la llengua, no l'estàndard, sinó la llengua local. Llavors aquí hem de trobar de quina manera juguem per, d'una banda, tenir una llengua estàndard, perquè si no seríem una cosa dissolta i no seríem llengua, però que alhora no convertim la llengua estàndard amb l'única cosa, perquè aleshores seríem el llatí, una llengua morta. I per tant, aleshores, hem de jugar aquí al mig. I una qüestió, aleshores, per què tendim a que desapareguin les variacions dialectals? Aquí hi ha un tema que a mi em preocupa molt, perquè probablement hi ha un element que no és certament l'estàndard, l'escola, la pressió, la llengua hegemònica que es menja la resta de dialectes, etcètera. Això és veritat. Però hi ha una altra part que és molt també important i penso que avui té molta importància, que és que les formes de vida que donen sentit a la variació a les llengües locals han desaparegut o estan desapareguent. La llengua catalana i la castellana i la francesa i l'anglesa fins fa 40 anys era fonamentalment una llengua basada en una cultura rural. Encara que fos industrial, però era rural. Nosaltres funcionàvem amb estacions, amb sol, fred, no sé què, etc etc. Això avui ha canviat. I es fa, al canviar les formes de vida, continua tenint sentit. Per als que encara vivim les formes de vida velles, clar que nosaltres ho patim, però els meus nets, ja quan jo els dic, bueno, però és que això és molt important, què és important, perquè és important, clar, no ho entenen. Clar, però si això és veritat, aleshores, pregunta, que a mi m'aterroritza,
si les formes de vida unificades justifiquen que eliminem els dialectes, perquè les formes de vida unificades mundials, el consumisme, el Black Friday, el no sé què, etcètera, no ha de justificar l'eliminació de totes les llengües petites i que quedin només les 10 llengües imperials, que són les que es parlen a més de 10 països. Ah, no hi ha una resposta fàcil aquí, eh? No hi ha una resposta fàcil i no ens la plantegem. Pasolini havia plantejat això fa 40 anys, en un debat sobre com aquest que tenim avui, com s'ensenya la llengua dialectal a les escoles, als instituts. Era un debat que va fer l'any 75 a Lecce. I allà ell deia, només es pot mantenir la llengua, i jo ho defenso, vivint la vida que justificava aquestes llengües. Per tant, tornant a viure com abans. I esclar, el debat que va haver-hi allà va ser tremendo, perquè va dir, escolti, així hem d'anar enrere, hem de tornar a fer servir arades i esclops per parlar amb... Oh, no, ell deia que no, però que sí. Vull dir, aquí va haver-hi un debat tremendo, perquè en Pasolini, aleshores, sortia en el debat com el gran reaccionari, ell que era una bèstia revolucionària, però sortia com el gran reaccionari perquè defensava la vida antiga per mantenir les llengües d'Itàlia, és a dir, per mantenir el friolà, la gent no ho sap, però Pasolini va escriure molt poc en italià. Pasolini va fundar i era el president de l'Acadèmia de la Llengua Friolana, va ser íntim amic de Jaume Collell, etc, etc, amb el qual s'escrivia i discutien sobre normes i què havien de fer, i després va escriure amb Romagnolo, etc, etc. I ell defensava totes les llengües d'Itàlia i no pas l'italià. Però ell diu, i és tremendo, diu, l'italià no els va imposar ni el Risorgimento, ni Mussolini, res d'això. Això no ha servit per res. Un sicilià era un sicilià amb Mussolini sense Mussolini, i un piemontès és un piemontès amb Mussolini sense Mussolini. Ara, un piemontès ha deixat de ser piemontès i ja no parla piemontès, i un friolà deixa de ser un friolà i ja no parla friolà, a partir del moment en què la societat industrial ha passat a ser una societat d'una altra mena, fonamentalment gastadora, fonamentalment consumista. I el consumisme, inevitablement, elimina totes les llengües, excepte 7 o 8. Perquè aquest tema dels dialectes a mi no em deixaria, la veritat. No em deixaria, perquè sostinc que si desapareixen els dialectes, desapareix la llengua. Durant molts anys hem defensat el contrari, que una llengua ha de ser una cosa supersòlida, supersòlida. I aleshores he descobert que una llengua ha de ser extraordinàriament fràgil. Fràgil en el sentit d'adaptable. És a dir, ha de tenir moltes llengües a dintre i que aleshores podem utilitzar aquesta o aquella en funció de cada cas que tinguem. El llatí és una llengua que només es pot utilitzar per fer classe, per res més. Per què? Cui, per què? És que és una llengua morta. Bé, és igual. No és igual, efectivament. Sabíem d'aquest canvi d'opinió que has tingut. No, només volia dir-te una cosa, en aquest sentit. Tu estàs plantejant aquesta idea... Això, ens movem, de fet ho he explicat una mica en la meva intervenció, avui en dia ens movem en una tensió ideològica on es donen les dues coses. Es dona, diguem-ne, aquesta ideologia de l'homogeneïtzació, d'una globalització que privilegia aquestes llengües hegemòniques, però alhora podem dir que vivim un moment tombant del mil·lenni d'emergència de la identitat, d'emergència de la identitat. És una mica la reacció contrària, és la glocalització. I això ho hem d'aprofitar, perquè d'alguna manera és l'element discursiu que justifica que nosaltres, diguem-ne, des de les llengües minoritzades, tinguem un argumentari ecològic o ecolingüístic, etc, de preservació de la diversitat. Això ho hem d'aprofitar. Jo crec que és un moment bo perquè comença a haver una certa consciència col·lectiva. Ens fa de mal parlar, fa de mal dir, no?, això de liquidar una llengua. Això s'hi estan trobant ara al mateix País Valencià, posem per cas, o a les Illes Balears, aquests discursos tan hostils, fins i tot per als
qui ho pensen els resulta difícil de sentir-los. Per tant, avui vivim en un món diferent que conviuen les dues visions, conviuen evidentment les dues visions, però n'hi ha una que està situada en el terreny, jo diria fins i tot, del políticament correcte, que ens permet un recorregut i és bo que l'aprofitem. I en aquest marc de la diversitat lingüística també hi ha el tema de la diversitat intralingüística, diversitat de llengües, però la diversitat intralingüística. Estic amb tu, que hem de ser capaços de garantir aquesta pervivència de la varietat tradicional en la mesura que reflectisca les noves realitats. Estem canviant de societat, evidentment. Però això, i aquí ve, diguem-ne, una mica la meva prevenció de sempre, el món educatiu, aquí hauríem de ser capaços de fer una feina important a nivell ideològic, sobretot. A nivell ideològic. El fet de no confrontar, diguem així, les formes de la formalitat amb les de la col·loquialitat, el fet de no permetre impulsar canvis lingüístics a favor d'un model estàndard. Hem de compatibilitzar aquestes dues coses. I això passa, és una qüestió molt actitudinal, crec jo. És una qüestió que és important de traslladar-la des de les aules a l'alumnat. L'adequació no és unidireccional. És a dir, tu, el que tu deies en relació a casa, allò adequat a casa teua seria l'ús de les formes primàries, de socialització primària, per tant, aquella varietat gironina genuïna, a casa. Després, resulta que veiem que hi ha altres contextos comunicatius on això haurem de fer, a la millor, algun tipus d'operació. Bé, és en aquesta gestió complexa, però jo crec que amb un component actitudinal molt clar que no ha de fer que el xiquet, quan arribi a casa, corregisca a son pare, no? El Pere Navarro és per aquí, que el professor de dialectologia nostra sempre explica aquesta anècdota, no? Diu, no es diu rabosa un xiquet de la Terra Alta, diu, no es diu rabosa a son pare, es diu guineu. Perquè la xiqueta escola, el xiquet escola ha pres guineu. No? Clar, aquí hi ha un problema, un problema que l'hem de tenir molt present i que una bona pedagogia, una bona didàctica ha de poder resoldre, diria jo. Si som capaços de conscienciar el col·lectiu, que això és fonamental i és important. I és important perquè no volem que es deixi de dir rabosa. També a la formalitat, en aquest cas, no, només faltaria. També a la formalitat. No només a la col·loquialitat, però no volem que l'article deixi d'utilitzar-se. No ho volem. Volem que continuï tenint una vigència en aquells espais, diguem-ho així, que són el 95% de les exposicions diàries, comunicacions diàries de les persones, que no estem parlant formalment, permanentment. Per tant, estem parlant d'una reubicació de trets amb aquesta idea de compatibilitat. No? És una cosa que m'agradaria que em diguéssiu com funciona en el cas del portuguès o a València. Abans, la utilització d'aquestes varietats dialectals, bàsicament, repeteixo, geogràfiques, no creaven un problema massa gran a la gent d'altres llocs. És a dir, tu podies... Jo sentia algú que deia l'onen i a mi no em produïa cap problema. I quan sentia que algú deia sa pilota, no em podia cap problema. I per què? Doncs perquè jo, quan resava, jo, català oriental, per tant, que no havia sentit parlar mai un valencià, però quan jo resava, deia, pare nostre que esteu en l'u cel. I per l'u, senyal de la Santa Creu. I per tant, deia l'u en alguns llocs. I per tant, l'u era normal. El perfet,
digué, vingué, etc. Jo, com les primeres coses que vaig escriure a la meva vida quan tenia 16 anys en català, jo utilitzava vingué, cantares, vingueres, i dius, i per què si no ho havia sentit mai? No és veritat. Jo anava a missa i cada dia me llegien l'Evangeli. Jesús digué als seus... Oh, no! Però, clar, aquí vas aprenent coses. I el meu pare, que era un ignorant lingüístic, parlava la seva llengua i prou, però no sabia ni plantejat els dialectes ni res, però a mi em va encantar que ensenyar una cançó quan jo era petit que era Lo tío Pep se'n va muro lo tío Pep. I m'ho deia Lo tío Pep. Lo tío Pep? Aquí nosaltres diem l'oncle Pep, no Lo tío Pep. Però clar, la cançó valenciana o occidental anava així i ell la cantava així. Per tant, hi havia tota una sèrie de coses que feien que els dialectes fossin relativament familiars a tothom. I això, curiosament, en el moment en què la comunicació és molt més gran, s'ha perdut. Ara, si busqueu la cançó Lo tío Pep se'n va muro, trobareu l'oncle Pep, ja ho veureu. I si busqueu Jesús digué, no, Jesús va dir. I si busqueu Pare Nostre que esteu en l'U, cel, no, de cap manera, al cel. S'ha normalitzat tot. Amb la qual cosa, aquells elements que feien que coneguéssim varietats geogràfiques i a vegades diacròniques. Jo deia, cantau, ninetes, que el burro està malalt. Ara la cançó no s'ensenya cantau, s'ensenya canteu, ninetes, que el burro està que malalt, perquè si no, no rima. Però ara diu canteu, ninetes, que el burro està malalt. Jo deia cantau, ninetes, per tant, cantau, la forma cantau, que era una forma que jo ja havia perdut, la continua tenint viva. Per tant, quan ho sentia amb algú, crac, de seguida se m'obria la finestra. Llegia Verdaguer i ho tornava a trobar. I automàticament jo era un, no un usuari d'aquests elements dialectals, però sí un coneixedor passiu d'aquests coneixements dialectals. I això crec que, amb el que deies tu, s'hauria de reintroduir. No passa res. Ara, no sé per què no ho fem. No, jo estava pensant des que el problema de l'ensenyament sempre, bueno, pel que fa a la gramàtica, és aquest equilibri que deia jo entre norma i opcionalitat, no? És a dir, que l'escola ha d'ensenyar la norma, clar, però si l'escola només ensenya la norma i no ensenya a apreciar aquesta opcionalitat, tenim un problema. És a dir, si no es mouen més que en el correcte i incorrecte, això es diu, això no es diu, doncs estem entenent malament, des del meu punt de vista, allò que és la diversitat, no? És a dir, que evidentment ens posem d'acord en un criteri normatiu per garantir un poc l'homogeneïtat i la unitat, però això no vol dir que tinguem una visió de la llengua tan reduïda que només sigui norma, no? I jo crec que un problema de l'ensenyament de la gramàtica és que en molts casos només s'entén com a ensenyament de norma i allò està ben dit i allò no. I aleshores crec que no és el plantejament. És a dir, per això el dels usos, en el sentit més ample de la paraula, no és que tot siga acceptable, però entendre que l'ús és divers i que en aquesta diversitat després definim allò que és comú i que és normatiu, està l'equilibri, no? No sé, jo no sóc tan negativa, crec, com tu has dit, però de tota manera és per fer-se mirar, que diríem en valencià. Sí. A veure, no sé, potser seria hora d'anar acabant, però jo volia fer una reflexió una mica en l'altre pol del que deia el professor Nadal. Jo m'he quedat amb unes idees que m'han agradat molt, tant de tots tres, però clar, com a gramàtica, diguem-ne, més que com a sociolingüista, m'he quedat amb aquesta idea que m'ha agradat molt, que heu expressat tant l'Anna Luisa com la Carmen, de començar per valorar la llengua que tens a l'aula, no? I això tant en l'ensenyament de la llengua materna com quan ensenyem català a estrangers, no? Valorar les llengües que tens a l'aula i fer-les jugar i contrastar. Això crec que és una metodologia, doncs, fantàstica i m'ha agradat molt. El que passa és que sentint després
el Miquel Àngel, que ha plantejat els tres horitzons, el de manteniment, revitalització i hegemonia. Clar, ell ha fet una divisió molt així, però jo com a usuària, que no sóc sociolingüista, jo no sé si a Catalunya o al País Valencià estem en un horitzó d'hegemonia o estem... Jo també sóc una mica de la banda dels pessimistes. O estem en un horitzó de revitalització, o en quin horitzó estem? Ho plantejo, ja potser això podria ser un tema d'una propera reunió, d'un proper debat, però, clar, si valorem les llengües a l'aula, els dialectes, les variants geogràfiques, en principi no. Diguem-ne, amb una bona metodologia, com heu plantejat, doncs hi ha un camí a seguir. Ara, si les llengües que tens a l'aula són llengües, parlo de llengües individuals, no de llengües anglès o variació gironí o valencià, sinó tens uns registres i unes utilitzacions d'unes variants que d'alguna manera no són genuïnes, presenten problemes de registre, no? Com plantejava l'Anna Luisa, no? Diu, jo soy visigodo, no? Doncs, clar, si som visigodos i no t'accepten la variant del professor, aquí tens un doble problema, no? Perquè d'alguna manera, no ho sé, però del meu punt de vista, per revitalitzar la llengua has d'acceptar que els parlants que tenen una variant que tu diries que no és genuïna, que no és bona, l'utilitzin, perquè més val això que res. I és un començament, però alhora has de trampejar, no?, amb aquesta variant que antigament no hauríem dit incorrecta, ara no diem incorrecta, diem una variant doncs, molt col·loquial, molt... Si volem que els joves s'enganxin al català, doncs potser hem d'acceptar el català del rap, no? O del trap, o no sé ja com se'n diu, no sé, d'aquestes variants musicals, no? I crec que això és un altre problema, no? És a dir, estirar aquests parlants que d'alguna manera no se senten identificats més que molt tangencialment, no?, amb la llengua, i tenen una indexació així molt agafada amb agulles. No sé, això no pretenc ara que ho resolguem, però no podem resoldre, però sí deixar-ho sobre la taula. No sé, a mi em preocupa personalment com a usuària i com a persona que es dedica a la filologia catalana, no? I com ho podem fer, no? Quina valoració podem donar més enllà de les tomates i els tomàquets que deien Pep, no? No sé, teniu més d'allò? Més preguntes? Més intervencions? Sí. Primer la teva exalumna. Bé, jo només volia fer un comentari per una qüestió que m'estava plantejant ara mateix, que potser quan parlem d'ensenyament, normalment ens centrem en ensenyament secundari i primari, i jo també veig comportaments i fenòmens que hem plantejat ara mateix a l'ensenyament per adults, sobretot de català. I jo, per experiència i coses que he vist basades en l'observació, sobretot als exàmens de política lingüística, però jo soc correctora del C2, i als nivells intermedis estic d'ajudant d'oral. Llavors, veig moltes actituds als passadissos i comentaris, sobretot que es generen d'examinants de nivells intermedis, que es fan ultracorreccions entre ells. És a dir, que un igual li diu a l'altre, això va amb doble S, i l'altre li contesta, no, has de dir S, que si no et suspendran. I comentaris d'aquest tipus. I llavors està l'altra part d'examinants del C2, on jo a l'hora de corregir les redaccions no m'he trobat mai amb una redacció que estigués basada en els ítems normatius del Tortosí, sinó que és totalment un model de català central per a les tres redaccions que cadascú escriu. Llavors també penses, tot i que els docents que els fan els cursos entenc que tenen els coneixements i potser els ho transmeten, igual hi ha un problema a l'hora de vehicular-ho, que no permet que ells ho puguin aplicar a l'hora d'examinar-se o a l'hora de, no sé, escriure un correu electrònic o fer algun tipus de comunicació a la seva feina. I bé, simplement era això. Jo, Sandra, crec que això és una autolimitació. Jo penso que es parteix del
prejudici d'entrada que aquella forma que utilitza un, havent una alternativa del català oriental central, es tria la que es percep que forma part de la varietat dominant, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, jo crec que aquí fa falta molta pedagogia. És a dir, la que en diuen això de la S, hem de saber que la S ha estat acceptada per l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, jo el que veig, i aquí estic una mica amb en Pep, és que hi ha, en el gruix dels ensenyants, hi ha un coneixement insuficient de la norma. Això d'entrada hi és. És un coneixement insuficient de la norma. Bé, si això hi ajunta, és una llarga tradició, no, de percepció d'una llengua no prou bona, per dir-ho elegantment, et trobes amb aquestes actituds. Això jo crec que des de l'ensenyament hem de poder-ho treballar millor, però per això necessitem, diguem-ne, aquell cos professoral que sigui capaç de poder traslladar aquestes actituds, de poder resoldre i deixar que l'usuari trie, en definitiva, perquè a veure, no seré jo. Jo no sóc sospitós, jo utilitzo la variant occidental no únicament fonètica, sinó morfològica i lèxica normativa, tot i que se'n pot escapar alguna cosa, però formalment jo utilitzo un occidental. I ho faig especialment perquè jo sóc un agent difusor de modelització i sé que si jo ho faig és tan efectiu per al meu alumnat com que és puguen llegir la gramàtica i comprovar si ho faig bé. Si ho faig, deu ser per alguna cosa, deuen dir, no? I jo els ho explico, òbviament, no? Però és un factor exemplaritzant. És a dir, la gent que passa per mi, en definitiva, en la mesura que ha vist que en la formalitat utilitzo la part del polimorfisme normatiu que toca, doncs ho fan i ja està, no? Jo crec que l'ensenyament ha de ser capaços de fer això. Hem de ser capaços a Terres de l'Ebre, posem per cas, de plantejar, de fet, ja saps que jo he treballat a fons, molt a fons, amb l'establiment d'un model transautonòmic, nord-valencià, sud-català, que diguem-ne que descansa sobre una varietat geogràfica per raons sociolingüístiques, per establir un trànsit amable, tranquil, entre models. Per tant, no sóc sospitós de no voler que no sigui així. Però després resulta que, per les raons que siguen, la tendència és a utilitzar la versió, diguem-ne, monomòrfica del català oriental central. No fonètica, però sí morfològica, morfosintàctica i lèxica. Què ha passat aquí? Aquí tu alguna cosa hi hauràs de poder dir, al millor. Què ha passat? Que no se'ls ha ensenyat el polimorfisme, o que, havent-se'ls ensenyat el polimorfisme, han acabat triant aquesta altra opció. Clar, aquí ens trobem en una situació que haurem de començar a trobar-hi una mica de llum. Jo crec que les dues coses passen, no sé en quina quantitat, però és evident que els llibres de text, per exemple, que s'ensenyen a Catalunya, doncs tenim, diguem-ne, un tractament de la diversitat normativa deficient. És a dir, no tenim... És a dir, parteixen aquests textos de la veritat dominant, en definitiva, i el polimorfisme queda... L'ha d'explicar el professor, en definitiva, si és un professor que està preparat per fer-ho, i per tant pot fer la reflexió que considerem, que crec que els que som aquí considerem que s'ha de fer, no? Es pot dir digui, però es pot dir diga. Es pot dir seva, però es pot dir seua. I aquí no hi ha, diguem-ne, restricció contextual. Aquí estem en una formalitat que ens permet triar. Bé, són aquestes coses actitudinals molt importants, molt importants, que les hem de treballar perquè sobretot estem, diguem-ne, especulant. Jo he especulat sobre totes aquest tipus de coses, però ens calen treballs com el teu amb dades actitudinals i saber què pensa la gent, per més que ens desplaga, perquè en definitiva penseu que aquí
entrem en un marc de subjectivitats que potser per a un acadèmic les resulten veritables atrocitats. Però allí tenim uns agents que opinen sobre la llengua i que n'hauran de fer un ús, i bé que haurem de considerar el que diuen. Haurem de considerar el que diuen per veure si això ens ajuda a nosaltres a prendre noves decisions o a mantenir-nos amb les que tenim, etc. Per tant, jo penso que és molt important treballar l'espai de les ideologies, de les actituds, perquè ens ha de donar molta informació. Ens pot donar molta informació, per més, diguem-ho així, atroç que ens pugui semblar. Bé. No sé si escoltaran sopar, però... Bé. Jo ara ja no tinc problema. El Pep m'ha fet perdre el tren de les 8. Ara ja fins a les 9 no en tinc cap, ja. Jo tinc una mala notícia i una bona notícia. La mala notícia és que això que s'explica del professorat, en Nicolau Dols va publicar un article sobre a partir del corpus oral que està treballant l'Institut d'Estudis Catalans, en què els periodistes balears també, davant de dues possibilitats, i em sembla que en algun cas també el seu i seua, també tenen aquesta actitud de preferir. La bona notícia, per exemple, seria el fenomen Fàtima Llambric a TV3, que és de Tortosa, o no sé si és exactament... De l'Aldea, no? No, de l'Aldea, és de les Terres de l'Ebre, i va entrevistar el Trapero, el cap dels Mossos. És a dir, una tortosina no parla perquè estan criant el musclo del riu, de l'Ebre, etc., sinó que li donen l'entrevista al cap de policia de Catalunya i fa servir el demostratiu este, que jo ara, francament, ja no sé si és una qüestió de... si és adequat al registre formal o no, no ho sé, aquestes coses. Però que crida l'atenció, és a dir, que potser és allò que en diuen un brot verd, no? Però últimament, en literatura, jo la setmana del llibre català, al setembre, em vaig comprar el llibre de Maria Climent, escriptora tortosina, que es diu una novel·la, Gina, que va sobre... no va tampoc sobre la cria del musclo i un drama rural, sinó que és un tema... no? Ficció interior. I està escrit en la... no sé si la coneixes, la varietat tortosina de l'Estat. I també, per exemple, Roser Bernet, no sé si la coneixeu, del Priorat. Enmig del món, doncs també hi ha una, diguéssim, reivindicació de poder fer servir una varietat formal, podríem dir, del dialecte. És a dir, estàs fent literatura i la meva dona va llegir el llibre del teu germà, del Rafael Nadal, Quan les paraules se'n van, i hem après que àvia en gironí es diu baba. Mm-hmm. Oi? La baba. Doncs... bé, no... Si no, fixa't, Joan, és un tema que m'encanta. Fixa't que estem parlant de la literatura. I la literatura és un context, tu que demanes contextos, a veure, és un context on, diguem-ho així, la voluntat estilística permet fer moltes coses. Una d'elles és, per exemple, doncs, literaturitzar una varietat geogràfica. És el cas de l'Omig del món, de la Rosa Bernet, el Priorat, és el cas de Les Mimbes de Gener, del Josep Pitarch, publicat per segurament l'editorial més important de la catalanofonia, que és Onada Edicions, de Benicarló. Això és una broma. Que està escrit, ell diu, en repitent, però en realitat, diguem així, la Maite Moya, la lingüista que se'n va fer càrrec del llibre, doncs va fer un treball molt ben fet, territorialització, més que repitenca, és ebrenc, amb alguna traça lèxica repitenca. Gina, tornem a tindre esta literaturització de la varietat geogràfica. Noruega, al País Valencià,
un fenomen de vendes on la polèmica sobre el model de llengua va contribuir, sense cap mena de dubte, a l'increment de vendes. El que vull dir-vos amb això... Per tant, diguem-ne, l'emergència de la identitat en l'àmbit literari la tenim aquí, la tenim. Jo, que em dedico al món de l'edició, veiem cada vegada més autors que volen que la veu narrativa doncs, la fan anar amb una varietat estàndard occidental o oriental, no, però els diàlegs els volen ja aproximar a la col·loquialitat del personatge. Això són diguem-ne, fixeu-vos que és una tendència actual clara, que si no la fan els lingüistes, els autors et fan uns nyaps, ja pots tremolar quan et presenten textos d'aquestes característiques, on ells versionen l'oralitat. Això ho han de fer gent que sàpiga el que es porta entre mans. Per tant, el món de la literatura, en definitiva, és un món on veiem aquesta emergència de la identitat. El que a mi m'agradaria correlacionar és l'opinió dels que participin en aquest debat en relació a si el model, en definitiva, com ha passat a Noruega, és la causa de les vendes o no. És dir, aquest model, que és el model acadèmia més tribalitzat de tots, l'acadèmia també presenta una gamma. És el model de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua més tribalitzat, amb algunes llicències realment que déu-n'hi-do. Alguns diuen que és justament per això que se n'han venut tants. Doncs bé, la mateixa editorial Drassana té un grapat de llibres que se'n venen tan pocs amb el mateix model com la resta d'editorials valencianes. Malauradament, és així, això, no? Gina ha estat un llibre que ha tingut un èxit important. No sé, acaba de sortir Lo mig del món. Les Minves de gener, en la mesura que l'autor va insistir a presentar-lo com un llibre rapidenc, l'han comprat els de la Ràpita. És a dir, fixeu-vos que tot això té moltes... No, és una casuística molt àmplia, molt apassionant de veure-ho, no? Com funciona això. Està molt relacionat, efectivament, amb el que estem dient, però és difícil establir conclusions importants sobre això. Bé, jo estic encantada i continuaríem aquí, però pateixo perquè algunes de les conferenciants tenen compromisos i, en fi, per la meva banda, el que puc proposar és que hi hagi una propera sessió d'aquí uns mesos i tornem a reprendre qüestions d'aquest tipus, si us sembla bé. Us torno a agrair a tots tres, en fi, la presència, la feina i a tots vosaltres el debat, que penso que, en fi,